La victòria després d'una setmana negra a Europa. Gran detall de la penya que abans del partit ha fet un vídeo d'homenatge a Ricky i Parra que tornaven a Badalona. Ricky Rubio ha dit que s'ha tancat una ferida després de la seva sortida de Badalona. Doncs ho deixem aquí de moment, són les 7 del matí. Bon dia, són les 7. Aquí Catalunya, amb Gisela Rodríguez. Avui és dilluns, és 25 de març, i aquests són els sons del dia. El primer, el dels bombardejos de Rússia sobre Kiev 72 hores després de l'atemptat reivindicat per Estat Islàmic. Vladimir Putin continua assenyalant Ucraïna. Estats Units i el Regne Unit han repetit altre cop que ells ja ho van advertir, i en paral·lel Pedro Sánchez parla per telèfon amb Zelensky i li ofereix més suport. El segon so, el de l'expectació davant la sortida de Dani Alves. La defensa del futbolista confia a poder dipositar el 1 milió d'euros de fiança que li sol·licita el tribunal aquest matí. Els funcionaris de presons aprofitaran el focus mediàtic per fer sentir la seva veu. Han organitzat una nova protesta a les portes de Brians 2. I el tercer, per la pluja, per la necessitat de l'aigua, pels nostres camps. Setmana Santa, setmana de processons, i aquest any coincideix amb un capítol de pluges i de canvi de temps. Aquest vespre, la processó dels Armats de Vic ha fet per primera vegada una pregària per demanar que plogui. I ja que parlem del temps, Rosana Arrel, els pregs han estat escoltats. Bon dia. Molt bon dia. Desconeixem encara si funcionaran aquestes pregàries, però el cert és que està plovent a hores d'ara per les Terres de l'Ebre, i de fet durant el matí aquestes precipitacions s'extendran i afectaran a tot arreu. Serà pluja minsa a la tarda amb més pauses, però de cara a la nit tornaran aquestes precipitacions. Avui ambient fresc. Gràcies, Rosana. I avui la cançó per començar bé el dia ens la porta l'actriu Mònica López. Hola, bon dia. Em dic Mònica López, sóc actriu, i us vull recomanar una cançó que m'acompanya fa més de 30 anys. Me la va gravar la meva germana en una casset perquè me l'emportés a Barcelona des de Canàries quan venia a estudiar a l'Institut del Teatre. I m'ha acompanyat tots aquests anys. Encara ara me la poso molts matins quan he de recordar que la vida te l'has de mirar amb sentit de l'humor i en positiu. Espero que us agradi. És molt antiga, però la versió que m'agrada és la d'Aretha Franklin. Es diu Accentuate the Positive. To illustrate my last remark, journey in a well-known in the art. What did they do just when everything looked so dark? Man, they said we've got to accent. Ens fem nostra la reivindicació de Mònica López. La vida te l'has de mirar amb sentit de l'humor i en positiu. Amb aquesta melodia comencem. Amb Pablo Sánchez a la realització, amb Cristina García a la producció, Arnau Montserrat a les xarxes i Paula Pasqual com a estudiant en pràctiques. En un minut, tota l'actualitat. Aquí Catalunya, amb Gisela Rodríguez. 100 anys de ràdio, 100 anys de vida. Des de la Generalitat de Catalunya volem seguir recorrent aquest camí cap al futur. Generalitat de Catalunya amb els 100 anys de la ràdio. Ser Catalunya, 100 anys de ràdio. Hola, què tal? Soc el Siqué Rodríguez i us vull explicar que el proper divendres 5 d'abril juguem a casa, més concretament a casa meva, perquè farem el programa El que t'hi jugues des de Lleida. Celebrarem els 90 anys de Ràdio Lleida, que és on vaig començar, amb un programa amb moltes sorpreses. Recordeu que el 1994 la Unió Esportiva Lleida va jugar a primera divisió? Han passat 30 anys. No us perdeu El que t'hi jugues del proper divendres 5 d'abril. Us esperem a la sala d'actes de la Diputació de Lleida. Hi haurà moltes sorpreses. Ens veiem i ens escoltem. Fins aviat. Amb el suport de la Diputació de Lleida. Col·labora Ilser Group.
Empresa líder en solucions de neteja professional. Una empresa verda, digital i global. Aquí Catalunya. Amb Gisela Rodríguez. Vladimir Putin s'acarnissa sobre Ucraïna després de l'atemptat terrorista a Moscou. Marina Fernández, bon dia. Bon dia, Gisela. Tres dies després de la massacre en una sala de concerts, el Kremlin insisteix a assenyalar Ucraïna. I això que ha estat islàmic ha reivindicat l'autoria de l'atemptat, que divendres va matar 137 persones i en va ferir 180 més. Aquesta nit la justícia russa ha enviat a presó preventiva quatre dels detinguts imputats de terrorisme. El tribunal rus ha exhibit els terroristes visiblement ferits. Se'ls veu amb la cara feta un cromo dels cops que van rebre durant la detenció. Un d'ells fins i tot ha sortit de la sala en camilla. Els acusats els han identificat com a ciutadans del Tadjikistan, país limítrof amb l'Afganistan, on hi ha activa una branca de l'ISIS, l'enemic declarat de Rússia. I Putin ha promès venjança. Però no contra l'ISIS, sinó contra Ucraïna. Segons el govern ucraïnès, en les últimes hores Rússia ha llançat més de 30 míssils, però l'estat islàmic ha tornat a reivindicar l'autoria de l'atemptat. De fet, és més, ha publicat més imatges d'aquella matança. Els Estats Units i el Regne Unit desvinculen Ucraïna dels fets i afirmen que van advertir el Kremlin d'un possible atac d'aquestes característiques. I des de la Unió Europea retreuen a Putin que hagi ignorat les seves alertes. Asseguren que està sent incapaç de garantir la seguretat del seu propi país. I aquest és Volodymyr Zelensky. Pedro Sánchez l'ha trucat fa unes hores per garantir-li el suport d'Espanya mentre sigui necessari. El president ucraïnès li ha agraït el gest en aquest vídeo. Moscou està blindada des de divendres, mentre continua el dol per les víctimes. Corresponsal del País i la Sera Moscou, Javier González Cuesta. Ha sido un fin de semana largo en Rusia. El exterior de la sala de conciertos Krokus se ha convertido en un gran homenaje a las víctimas del atentado sufrido el pasado viernes. Los moscovitas se han acercado allí a lo largo del sábado y del domingo para depositar flores en recuerdo a los fallecidos. Mientras las autoridades prosiguen con su investigación, ya se conocen algunas historias de las personas que perdieron la vida. Es el caso de una mujer que estaba con una amiga cuando comenzó el ataque. Su marido no había podido ir al concierto y habló con ella por teléfono en sus últimos momentos. Y también es el caso del asistente del manager del grupo Picnic, que iba a tocar justo el día del atentado. Mientras el grupo estaba en el camerino, ella se había acercado a la zona del público. Todas sus esperanzas de encontrarla viva se desvanecieron dos días después. Rusia sigue conmocionada por el ataque y también nerviosa. Ayer también hubo un desalojo de un centro comercial por una falsa amenaza terrorista. Gràcies, Javier. A les 8 en parlarem amb l'Abel Riu, que és politòleg especialitzat en els països de l'antiga Unió Soviètica. I a les 7 i 7, avui sí, és el dia que Dani Alves confia haver reunit els diners per la fiança. Laura Estrada, bon dia. Bon dia, Gisela. La defensa del futbolista creu que està ja en condicions de pagar el milió d'euros que val la seva llibertat provisional. Alves no va aconseguir abonar el milió d'euros ni dimecres, ni dijous, ni divendres, i ha passat el cap de setmana a la presó. Avui, quart intent del que l'entorn del futbolista espera que sigui el definitiu. A les 9 tornarà a obrir l'oficina de l'Audiència Provincial, on s'han de consignar aquests diners. Hi ha temps fins les 2, tot i que divendres el termini es va allargar una hora extra, perquè semblava que la defensa estava a punt d'aconseguir els diners de la fiança per la llibertat provisional després de 14 mesos en presó preventiva. Una decisió, per cert, que la Fiscalia de Barcelona ja ha recorregut. Tot i que la mesura inclou la retirada dels seus dos passaports i l'obligació de comparèixer setmanalment als jutjats, el Ministeri Públic creu que ara hi ha més risc de fugida al Brasil, país que no té tractat d'extradició amb Espanya, que no entrega els seus ciutadans condemnats per delictes sexuals. Els funcionaris de presons volen aprofitar l'expectació d'aquest cas. Per amplificar la seva protesta, han convocat avui al matí a les portes de Brians 2, on tornarà a haver-hi una munió de càmeres i periodistes esperant la sortida de Dani Alves. I tenim novetats sobre Luis Rubiales. Sí, la jutgessa acusa l'expresident de la Federació Espanyola de Futbol de lucrar-se a través de la constructora encarregada de reformar l'estadi de la Cartuja. Les punxades telefòniques revelen presumptes pagaments d'un contractista a Rubiales mentre era president. Més detalls des de la secció de tribunals de la SER, Pedro Jiménez. La intervención de las comunicaciones ordenada por la jueza de Majadahonda estrecha el cerco sobre Luis Rubiales y también sobre el exfutbolista Nené, que son las piezas claves del caso y que ahora mismo se encuentran
encuentran en República Dominicana. Dos empresas están bajo el radar de los investigadores: la constructora Gruconsa, que empezó a trabajar para la Federación coincidiendo con el mandato de Rubiales y que efectuó pagos a la otra firma, Dismatec. Dismatec es la empresa vinculada a Nené, que formalmente está a nombre de su pareja. Nené, dice la juez, fue quien rescató e integró en su conglomerado empresarial a Rubiales cuando salió de la Federación por el beso no consentido a Jenny Hermoso. Según la investigación, ese entramado societario de Nené se extiende por España y República Dominicana para tratar de ocultar precisamente los fondos que le pagaba Gruconsa. Las intervenciones telefónicas revelan una correlación de pagos entre ambas empresas y la investigación se centra ahora en determinar si Rubiales pudo participar de esos pagos. Gràcies, Pedro. I les operadores de telefonia no han rebut encara l'ordre de bloquejar Telegram. Per això encara funciona, perquè encara no han rebut l'escrit que ho comunica. Dissabte, l'Audiència Nacional va ordenar el tancament d'aquesta xarxa a Espanya perquè fa servir sense permís continguts protegits per drets d'autor. Tot neix d'una denúncia de Mediaset, Antena 3 i Movistar Plus. A partir de les 9 analitzarem amb l'expert en xarxes i internet, amb el Genís Roca. Són les 7 i 10 i obrim carpeta política. Els partits enllesteixen les seves candidatures de cara al 12 de maig. Només queden per confirmar els noms de la CUP, el PP i Ciutadans. Sí, Pere Aragonès, Salvador Illa van ser els primers de fer el pas. La setmana passada s'hi afegia Carles Puigdemont i avui Jéssica Albiach serà proclamada cap de llista dels comuns. Ignacio Garriga repeteix com a cap de llista de Vox i fa unes hores l'alcaldessa de Ripoll, Sílvia Orriols, ha oficialitzat que es presenta amb Aliança Catalana al partit ultraindependentista xenòfob. Per tant, seran finalment 5 partits independentistes que es presentaran a les eleccions catalanes: Junts, Esquerra i la CUP, Aliança Catalana i la candidatura que impulsen Clara Ponsatí i Jordi Graupera. I el que queda per saber és qui es presenta al PP i si hi ha aliança amb Ciutadans. Cosa que s'hauria d'haver resolt aquesta setmana, però és que finalment han partit peres. Divendres Ciutadans va trencar les negociacions amb el PP per una llista conjunta i això va provocar la dimissió del secretari general del partit taronja, partidari de dissoldre's a la llista dels populars en contra del que defensaven pesos pesants com Jordi Cañas o Carlos Carrizosa. A l'altre costat, hi ha una guerra oberta entre Alejandro Fernández, líder dels populars a Catalunya, i Alberto Núñez Feijóo. Sobre aquesta aliança frustrada, escoltem l'anàlisi de la periodista de l'Independiente, Ivan Guerra. Ciutadans va néixer a Catalunya per oposició al nacionalisme i va començar a morir el dia que la direcció nacional des de Madrid va oblidar els seus votants catalans com abans ho havia fet el PP. Divendres, quan tothom donava per fet el pacte d'integració amb els populars, Carlos Carrizosa deia molt tranquil que no hi hauria escissió al partit. I ho deia tranquil perquè sabia que Adrián Vázquez perdria el pols a l'executiva. Els ciutadans de Catalunya no volen renunciar a unes sigles que estan convençuts de que encara tenen sentit aquí, tot i que les enquestes donin per feta la seva desaparició al Parlament. I al PP català tampoc li veuen sentit a la integració. A les darreres generals ja van incorporar Nacho Martín Blanco a Barcelona i Pere Lluís Huguet a Tarragona. Abans havia estat Lorena Roldán. Tot el que havíem d'integrar ja està al PP, diuen. I sembla que tenen raó, quan les enquestes multipliquen els seus resultats fins i tot sense candidat. La maniobra d'integració ordida des de Madrid no tenia sentit a Catalunya. Per Ciutadans era perdre l'únic que els queda. Pel PP no compensa el que guanya. Gràcies, Iva. Tot això mentre el PSOE desmenteix que estigui parlant del referèndum amb Esquerra Republicana. Els socialistes que reaccionen a les paraules de Marta Rovira aquest cap de setmana, Laura Pons. Fons del PSOE confirmen que es reuneixen amb Esquerra, sí, però que en aquestes reunions encara no es parla del referèndum. Diuen que aquest serà l'últim tema a abordar amb els independentistes i que no creuen que sigui fàcil trobar-hi una solució. Ho diuen per desmentir les declaracions de Marta Rovira, El Periódico. En tot cas, reconeixen els socialistes que Esquerra sí que ha parlat de referèndum en les reunions, que volen que s'abordi aquesta carpeta, però neguen que s'hagi entrat a parlar d'aquesta qüestió. Gràcies, Laura. I dels pactes postelectorals en parla avui Oriol Junqueras. En una entrevista a Nació Digital. Sens dubte, Esquerra Republicana, amb qui voldria pactar-les és amb la societat catalana, amb el conjunt de la ciutadania. I, per tant, quan no és possible pactar-les amb la seva representació política, perquè la seva representació política actua de manera egoista, com ha passat amb els pressupostos, o actua de manera irresponsable, com fa el Partit Socialista quan no compleix les seves obligacions, la millor de les opcions
és que Esquerra Republicana tingués tant de suport de la nostra societat que no li calgués pactar ni amb irresponsables ni amb egoistes. Parla de Junts quan deia això als egoistes i dels socialistes, com deia, als irresponsables. I Pedro Sánchez, que ataca el PP per la seva ofensiva contra l'amnistia. Lo que hacen es utilizar las instituciones contra, en este caso, todo aquel que no piensa como ellos. ¿Qué hacen con el Senado? Pues utilizan el Senado contra el Congreso de los Diputados. Els populars han activat un mecanisme per dilatar la tramitació de l'amnistia, han plantejat un xoc constitucional entre el Congrés, on la majoria és favorable a l'amnistia, i el Senat, on la dreta té majoria. Això obligarà el Tribunal Constitucional a pronunciar-se sobre la llei abans d'hora. I Isabel Díaz Ayuso ha tornat a parlar. Des de Xile, on la tenim de viatge oficial, s'ha referit al cas del seu nòvio. Y luego es una estrategia, a mi juicio, chavista y putinista, esto de trasladar los datos de un particular sin escuchar cómo se ha de defender, rompiendo su estrategia de defensa. Un dia més carrega contra Pedro Sánchez i la seva dona, Begoña Gómez. Un quart de vuit, moment de mirar què més passa al món. Aquí, Catalunya. Amb Gisela Rodríguez. Perquè mentre ens fixem en Rússia, potser parlem menys de Gaza. I les Nacions Unides han llançat un advertiment. Sí, advertiment a Israel. Els hauria dit que no permetrà a Israel més combois humanitaris dirigits al nord de la franja de Gaza, on la fam és ja una realitat des de fa setmanes. Ho ha dit el comissionat general de l'Agència pels Refugiats Palestins, a la Diana d'Israel, pels seus suposats llaços amb Hamas. Aquest diumenge ha estat el Dia de la Memòria a l'Argentina, ara amb l'Ultra Milei al poder. Dia de la Memòria pels 48 anys del cop militar que va instaurar la dictadura. Milers de persones van sortir al carrer per recordar les víctimes. 30.000 detenidos desaparecidos. Va tornar-se a omplir de mocadors blancs a la mítica Plaza de Mayo. Són els mocadors blancs que segueixen portant les mares i àvies. Ajudemos a que todas las personas que tengan dudas acerca de su origen se acerquen a nosotras. I hores abans d'aquesta jornada, el govern Milei va publicar un vídeo que discuteix què va passar, que posa en dubte el judici a les juntes militars i aborda la història com una guerra entre bàndols, no com la repressió d'una dictadura. Se determina un número. Dijen barbaridades en los números. Y alguien dijo 30.000. 30.000 per les 30.000 víctimes que hi va haver arran del cop d'estat de la dictadura. I a Roma, al Vaticà... Avui en dia una tuberculosi no hi ha motiu perquè no es curi un malalt en tuberculosi. Et benedicto Dei omnipotente, Patris. Que ningú pensi ara que el papa té tuberculosi, s'ha mesclat un tall amb un altre. En tot cas, això últim era el que volíem sentir, la veu del papa, una veu dèbil. Sí, va fer la benedicció del diumenge de Rams, però no va poder pronunciar l'homilia. Són ja 4 vegades que no ha pogut llegir-la completa. Aquest cop hi havia 25.000 persones a la plaça de Sant Pere que esperaven escoltar-la, però s'ha suspès sense previ avís. El pontífex de 87 anys arrossega des de fa setmanes una grip, tot i que la seva oficina assegura que simplement el que va fer és optar per un moment de silenci i de pregària. Doncs veurem com acaba evolucionant aquesta salut dèbil o aquesta veu dèbil que sentíem del papa aquest cap de setmana. Són les 7:17. I ara sí, parlem de tuberculosi, perquè la tuberculosi repunta a Catalunya. El 2021, l'últim any amb dades tancades, es va registrar un increment de casos de gairebé el 16% respecte a l'any anterior. Tot i que sigui una malaltia que remet al passat, la tuberculosi continua present als nostres dies a tot el món. La precarietat social és un factor de risc per desenvolupar aquesta infecció provocada per un bacteri i que es transmet per via aèria. Per això els especialistes demanen més recursos per combatre les situacions de desigualtat. Catalunya és la segona comunitat de tot l'Estat que notifica més casos. La pandèmia de la Covid va impedir que es poguessin detectar i atendre els casos nous, amb la qual cosa la malaltia ha recuperat terreny. Tot i aquest repunt, el missatge és de tranquil·litat. El doctor Miquel Santín, del cap de la unitat de tuberculosi de l'Hospital de Bellvitge, assegura a CERT Catalunya que els tractaments són molt eficaços. Avui en dia una tuberculosi no hi ha motiu perquè no es curi un malalt en tuberculosi. O sigui, amb les eines que tenim, home, sempre hi ha una petita mortalitat o problema que és molt baixeta, per això és inevitable, però com a concepte hem de dir que la tuberculosi sigui del tipus que sigui, avui en dia s'ha de curar. El doctor deixa clar que ara mateix no representa un gran problema sanitari. I la Guàrdia Civil, que ha desarticulat una organització criminal que havia estafat més de 50.000 euros en criptomonedes. Hi ha 12 persones detingudes per 20 operacions fraudulentes a Barcelona, Tarragona, Girona, València i Dubai. El que feien era entrar a cases de canvi per retirar fons en efectiu d'una transferència prèviament realitzada
despistaven al treballador substituint un punt per una coma i li feien creure que havien fet una transferència per un import 1.000 vegades superior a la que en realitat havien enviat. El dependent no se n'adonava la majoria de vegades perquè, a més, feien servir un sistema numèric anglosaxó. D'aquesta manera se'ls entregaven 2.500 euros en efectiu, que és el màxim permès legalment. I a Caralps hi ha hagut una allau. El Ripollès és una persona que ha quedat ferida crítica després de ser arrossegada per la neu. La víctima ha quedat atrapada fins que uns excursionistes l'han localitzat. Dos helicòpters s'han desplaçat fins al lloc dels fets i l'han traslladat el ferit crític a l'Hospital de Bellvitge. Gairebé les 7:20, és hora del Rei del Mando. Avui un antídot per afrontar el mal humor que ens pot envair un dilluns com el d'aquest matí. Carles Peña, bon dia. Bon dia, Gisela. Els que ens trobem aquí avui o ens hem quedat sense vacances o, com a mínim, l'horitzó de dijous per descansar ens queda bastant lluny encara. La recepta televisiva per un dilluns doblement costa amunt porta nom i cognom. Marc Giró. Ja hem parlat d'ell en aquest mateix espai sobre el seu programa propi a Televisió Espanyola, però els dilluns també podem veure'l a l'Està passant de TV3, aprovant o cancel·lant conceptes tan quotidians com la depilació masculina. Això què és? Un pollastre last a punt de fer-se? O què és aquest home? Nosaltres estem en contra de la depilació, però inclús de la femenina. Jo, si fos dona, aniria... O sigui, passo de la depilació total. Stop depilation, ties! Marc Giró és indomable, però això el fa també irresistible. És un home que s'expressa més enllà de les paraules. Amb el seu cos, amb les mans, la cara, amb uns ulls, de vegades, fora d'òrbita. Aquest punt d'accés en tot el que fa li ha generat alguns detractors, però el reconeixement al seu talent és notori. De fet, des de l'última vegada que vam parlar d'ell aquí, ja té un Ondas i un Premi Nacional de Comunicació. Avui, a TV3, 10 minuts abans de les 9 de la nit, l'humor de Marc Giró a l'Està passant. Aprovat o cancel·lat? Mediteu la resposta i bon dilluns. Marc Giró sempre aprovat, crec jo. Ara arriba la crònica esportiva. Carles Couso, bon dia. Hola, bon dia, Gisela. El Barça femení que s'imposa 0-3 al Clàssic contra el Madrid. Les blaugrana goleixen el Real Madrid i es posen líders a 12 punts de les blanques quan només queden 9 jornades de Lliga. Ahir, amb els gols de Rolfo, Hansen i Aitana, el Barça ha guanyat els 14 clàssics contra el Madrid i les dades són clares. 49 gols pel Barça i només 7 per les blanques. I el Barça de bàsquet, Xavier Seixó, s'emporta el derbi contra la Penya. Victòria clara del Barça en el derbi, 75-93, davant de més de 12.000 espectadors a l'Olímpic. Ricky Rubio i Brizuela han liderat el triomf blaugrana, que així es retroba amb la victòria després d'una setmana negra a Europa. Gran detall de la penya, que abans del partit ha fet un vídeo d'homenatge a Ricky i Parra, que tornaven a Badalona. Ricky Rubio ha dit que s'ha tancat una ferida després de la seva sortida de Badalona. I més victòries pel Barça, perquè el Barça de futbol sala guanya la Copa d'Espanya. El partit va acabar 3-3, i els blaugranes es van imposar els penals i van aconseguir la victòria contra el Pozo Murcia. El partit va estar envoltat de polèmica per les decisions arbitrals i del VAR que podrien haver perjudicat el Barça. I ahir es va acabar l'edició 103 de la Volta Ciclista a Catalunya. Amb el suport de Finisher, de Kern Pharma, la suplementació nutricional oficial de la Volta Ciclista a Catalunya. La volta que acaba com va començar, amb domini victòria de Tadej Pogacar. Robert Mercè, bon dia. Què tal? Molt bon dia. Triomfa la general pel ciclista eslové, que en el seu debut a la Volta Ciclista a Catalunya s'ha divertit i força a les carreteres catalanes. Ha guanyat la classificació general, també la muntanya i la regularitat, amb 4 etapes al Sarró de les 7 disputades a la volta, a Vallter 2000, Portainé, Santuari de Caral i ahir a Barcelona. Ha estat tan superior als seus rivals que ha aconseguit la diferència més alta entre el primer i el segon des de fa més de 40 anys. Segon, a la general, Mikel Landa, a 3 minuts i 41 segons de Pogacar. Tercer, el colombià Egan Bernal. El mallorquí Enric Mas, cinquè, i dels 4 catalans a la volta, Marc Soler ha estat el millor. Gràcies, Robert. Finisher, de Kern Pharma, és el suplement nutricional oficial de la Volta Ciclista a Catalunya 2023. Rendiment i recuperació per superar els teus límits. Més informació a finisher.es.
I en motor, Carlos Sainz, que s'imposa el Gran Premi d'Austràlia de Fórmula 1. El pilot madrileny va superar Verstappen, que es va haver de retirar i firma la seva tercera victòria a Fórmula 1. Alonso va quedar sisè, però una sanció per, segons els comissaris, provocar un accident el va fer caure a la vuitena posició. I en MotoGP, Marc Márquez cau i no suma cap punt al Gran Premi de Portugal. I la victòria va ser pel madrileny Jorge Martín. Márquez i Viñales es van retirar i Aleix Espargaró va quedar vuitè. Gràcies, Carles. 7:24, anem amb la notícia per comentar a l'hora del cafè. Avui amb una cursa ben curiosa. Ens hem de situar a França, clar, allà estan en any olímpic, i han recuperat una cursa que es feia des de 1914, però que s'havia deixat de fer a partir del 2011 perquè no tenien prou patrocinadors. Ara això amb les Olimpiades ha reviscolat i s'ha tornat a celebrar la cursa del cafè a París, i és això, és una cursa de cambrers amb una safata, amb un esmorzar, amb un menjar típic parisí, un croissant, una tassa de cafè i un got d'aigua. De fet, n'hi havia també que duien fins i tot un floripondi. Són 2 quilòmetres, no està malament, déu-n'hi-do, amb una safata a la mà. I corrent, no? Jo no faria ni 10 metres. Sí, corrent, amb tot això a la safata, sí, sí. I això, guanyar el primer que arribi a la meta sense haver fet caure res del damunt de la safata. 2 quilòmetres, 200 cambrers van participar. Sí, normalment, jo de la cuina al menjador, que poden haver-hi molts pocs metres, doncs ja cau alguna ja cosa, sobretot si vas carregat. Déu-n'hi-do, no? Escolta'm, els francesos. Escolta'm, hi ha guanyadors, no? O no? Sí, hi ha guanyadors, sí, sí. La Paulina i el Sami. Molt bé. No, si els interessa, fa molts anys que són cambrers. Són uns cracs. Doncs, escolta'm, no sé si ha de fer equilibris o no l'Arnau Montserrat. Arnau Montserrat, bon dia. Hola, bon dia. Tu havies estat cambrer, sí, no? Jo sí, jo. I què? Exacte, i com ho portaves, això? Bé, la safata al principi costa molt, Sí? Portar-la amb una mà, perquè diuen que l'has de portar només amb una mà, si ets cambrer, i costa moltíssim equilibrar-ho. I si cau una cosa ja pot ser un dominó fatal. Tu, però estic veient les fotos, van ben polits, No hi ha ningú que hagi vessat cafè. Home, perquè són professionals. Molt bé, molt bé. Vull dir que segurament deuen portar tot l'any preparant-se per aquesta cursa. A aquesta hora obrim nosaltres les xarxes, que també a vegades són una cursa d'obstacles. Ah, no obrim les xarxes, anem al Sabies Què. Teniu tota la raó. M'havíem menjat directament una pàgina. Avui el Sabies Què no parla de curses, no parla de cambrers, no parla de xarxes, perquè avui el Sabies Què ens pregunta, o ens resol la resposta, la pregunta: quin embolic m'estic fent, xarxa. Arnau, ja tens documentació per xarxes d'aquí uns dies. Des de quan i per què es fa servir el passaport, Xavier Carmeniu? Hola, família de l'Aquí Catalunya. Hem tingut un cap de setmana informativament tan intens que ja hem oblidat que Dani Alves segueix a la presó per no pagar la fiança. Com sabeu, s'han alçat moltes veus alertant del risc de fuga, però diuen que és impossible perquè li han retirat els passaports espanyol i brasiler. Ara bé, a partir de quin moment de la història aquest document, el passaport vull dir, va començar a ser tan important? La pròpia paraula ja ens dona alguna pista. El terme va sorgir al segle XVI a partir de l'expressió «passer la porte», perquè inicialment feia referència a l'autorització d'entrada que donaven les ciutats emmurallades franceses i angleses als estrangers. De totes maneres, el document, com l'entenem ara, és fill de la Primera Guerra Mundial, quan els països van voler intensificar el control fronterer. El problema era que cada estat tenia unes normes diferents per expedir el document, i per això, tot just acabada la guerra, el 1920, la Societat de Nacions va fer una cimera per unificar criteris. I a partir d'aleshores, tots els passaports van fer 15 centímetres i mig d'alt, per 10 i mig d'ample, tenien 32 pàgines, una tapa de cartró i eren impresos en dues llengües com a mínim, la pròpia del país i el francès, que era l'idioma més internacional de l'època. Aquell disseny s'assembla força al que tenim avui, amb la diferència que ara són molt més difícils de falsificar, perquè un passaport pot ser un salvavides quan s'intenta fugir d'un país que et persegueix. De fet, des de la Segona Guerra Mundial, els refugiats que han escapat de conflictes han fet mans i mànigues per aconseguir-ne un d'un país que els acollís, malgrat que cada vegada ho tenen més difícil. I és que ara potser les ciutats no tenen muralles com les del segle XVI, però les fronteres intenten ser més infranquejables que mai. Gràcies, Xavier Carmeniu. Ara sí, les xarxes.
Vinga, som-hi, Arnau. Què és trending topic? Doncs és Ramos, i no parlem del futbolista, sinó de Domingo de Ramos. Una setmana molt present entre les tendències, una setmana santa molt present entre les tendències, amb un inici deslluït, sobretot a Andalusia, on més es viu, no? Doncs aquí a Espanya. Les pluges que han aparegut han fet que moltes de les processons que havien de sortir ahir es cancel·lessin. La imatge més viral la tenim a Màlaga, amb l'actor Antonio Banderas. Això que escoltem és l'actor consolant a dues germanes de la seva hermandat, no?, que ploraven desconsoladament. L'actor no va poder complir amb la tradició de dirigir el tron de la Virgen de Làgrimes i Favores, i així ell ho resumia. La Semana Santa es una metáfora de la vida. A veces tocan las lágrimas y a veces tocan los favores. Este año nos han tocado las lágrimas. Nos han tocado las lágrimas, deia Antonio Banderas. En tendències també tenim l'atemptat a Rússia o el cas Telegram. No sé si el fèieu servir o no. En tot cas, en parlem després a la barra. Per cert, avui fa 2 anys que Elon Musk va comprar Twitter, ara anomenat X, per 44.000 milions d'euros. I parlant, escolta, en X, avui destaquem un compte viral a Catalunya. Sí, heu de buscar el Bernat Pascaire de la UB, perquè ha nascut després de la notícia de que un Bernat Pascaire es mengés tots els peixos de l'estany de l'edifici històric de la UB. Us divertireu molt quan llegiu algun dels seus tuits, com per exemple que s'està pensant seriosament en matricular-se en biologia. Ah, doncs escolta'm, una bona opció. 8:15. Aquí Catalunya. Amb Gisela Rodríguez. Guillem Favo, bon dia. Hola, bon dia, Gisela. Carles Couso, bon dia de nou. Hola, Gisela. Doncs ha arribat el moment de veure què més passa a Catalunya. Sí, des del 2016 s'han triplicat les sol·licituds de permisos de residència i treball per a estrangers, Carles. I la situació ha provocat un cul d'ampolla dins de l'administració. L'any passat es va registrar un augment de peticions del 82%. De les 35.000 sol·licituds presentades, 5.500 encara estan pendents de tramitar per part de la Generalitat, de l'Estat o de les dues administracions. Des de la Generalitat, de fet, han decidit prioritzar les modificacions de treballadors que ja viuen a Catalunya. Des del govern atribueixen la problemàtica a l'augment de peticions, però també al fet de no tenir accés a la plataforma estatal de gestió d'expedients. El govern català calcula que si hi tingués accés, en 5 o 10 dies resoldria els tràmits de les modificacions de residència i treball, que triguen ara uns 75 dies, i les autoritzacions, que tarden actualment 220 dies de mitjana, es podrien liquidar en 20 dies com a màxim. I això també és una assignatura pendent. 7 dels 8 instituts especialitzats que Barcelona ha posat en marxa en els darrers anys per reordenar l'oferta d'AFP de formació professional s'ubiquen en edificis provisionals o reaprofitats. Educació, Soledad Domínguez ho defensa. En declaracions a Ser Catalunya, la directora d'ensenyaments postobligatoris del Consorci, Gemma Verdés, diu que no és una improvisació, malgrat que alguns d'aquests centres s'han ubicat, per exemple, en espais buits del Port o de Mercabarna. Aquesta reordenació no implica decreixement, al contrari, implica creixement. Fa temps que estem augmentant, els 3 últims anys hem estat augmentant les places de formació professional a la ciutat en un 22%. Un altre efecte d'aquesta reordenació, que ha d'acabar l'any 2030 amb un mapa de 35 centres especialitzats, és que cada curs hi ha alumnes i professors que han de canviar de centre per poder seguir estudiant el mateix. Gràcies, Soler. I aquesta dada fa feredat, un mort per cada 3 dies a les carreteres catalanes en el que portem d'any. L'última víctima, i amb aquesta ja en són 28, va ser el conductor d'una furgoneta que va morir ahir a la C-16, a l'alçada de Vacarisses, al Vallès Occidental. Les causes de l'accident s'estan investigant. I un apunt més de la crònica de successos, un home es feia passar per paleta per entrar en finques de Barcelona i robar els veïns. Sí, el detingut triava immobles en obres i entrava a l'edifici sense aixecar sospites. Segons els Mossos, utilitzava una violència extrema per accedir als pisos de les víctimes. El lladre, un cop dins de les cases, s'enduia diners i joies. Ara els Mossos l'han detingut després d'un robatori a Sant Cugat del Vallès. I encara alguna cosa més, experts de tot l'Estat demanen la creació d'unitats especialitzades en la salut mental de la gent gran. Sí, perquè ara mateix a Espanya només n'existeixen 2, una de les quals a Catalunya. Els especialistes alerten que, amb una societat cada cop més envellida, més longeva i amb més fragilitat, és imprescindible disposar de recursos que garanteixin una atenció correcta a les malalties mentals associades a l'edat, com ara les demències i la depressió. Escoltem Manel Sánchez, que és el coordinador de la unitat del Sagrat Cor de Martorell. Cal tenir una expertesa i uns recursos perquè presenten problemes diferents dels que presenten la gent adulta. No? Uh-huh. El problema és que no hi ha una xarxa d'atenció en salut mental per a la gent gran establerta ni organitzada, com passa amb el cas de la psiquiatria infantil o de la salut mental dels adolescents. A Catalunya, el 2% de la població catalana pateix algun tipus de demència. La majoria són persones de més de 75 anys. I com cada dia a aquesta hora?
Comprovem l'estat del trànsit des del RAC. Carla Buigas, bon dia. Molt bon dia. Un accident a la P7 a l'alçada de la Roca del Vallès provoca 3 quilòmetres de retencions en sentit nord. Es talla un carril i també afecta la C60 en el seu enllaç. Pel que fa a la xarxa bàsica metropolitana, la 2, retencions habituals en sentit Barcelona des de Sant Vicenç dels Horts a Sant Boi de Llobregat i a la Ronda Litoral, ja s'ha normalitzat el trànsit a l'alçada Montjuïc després que una avaria a primera hora hagués obligat a tallar un carril en sentit nord. Sí que trobem retencions, però, en sentit sud, des de Sant Adrià al Parc de la Ciutadella i també a la B20, en sentit sud, des de Nou Barris fins a Sarrià. És tot des del RAC. Bon dia. Gràcies, Carla. I ara el temps. Previsió meteorològica. Avui més val sortir de casa amb el paraigües. Rosana Arrel, bon dia. Molt bon dia. Avui esperem precipitacions, sobretot fins al migdia. A la tarda, amb més pauses i menys probabilitat de que plogui per les comarques de Girona i les de Barcelona, però la propera nit i matinada les precipitacions tornarien a ser generals. Així que, tot i que no esperem grans acumulacions de precipitació, sí que serà molt benvinguda. Així que, a hores d'ara, plou ja per les Terres de l'Ebre i en breu ho farà també cap a l'àrea metropolitana de Barcelona. Cota de neu estarà encara alta, entorn dels 2.000 metres durant la jornada d'avui, però les temperatures avui han de ser baixes, no pujaran tant com els valors que hem tingut aquest cap de setmana, així que l'ambient el notarem que serà fresc durant tot el dia. Gràcies, Rosana. I en màxim divendres ja ens ho va dir, hi haurà festa grossa a l'Auditori de Barcelona. Que cada setmana han celebrat el seu 25è aniversari. I ho han fet amb un programa que ha comptat amb l'estrena mundial de Songs of Julia, de Josep Maria Guix, d'un concert gratuït de Francesco Tristano i amb la banda municipal de Barcelona estrenant la Sinfonia Gaudí d'Albert Ginovart. Home, tot el que comporta una cosa personal sempre emociona, no? La veritat és que quan penses que han passat 25 anys i a la teva memòria no ho semblen tant, doncs més que emoció, és un impressiona, no? Sí, sí. Declaracions de Ginovart, el Tot és comèdia, recordant, com dèiem, els 25 anys de l'Auditori. Escolta'm, hi veu anar-hi? No. No. Jo no hi vaig anar. No, ens hem quedat amb les ganes. Fantàstic, doncs és veritat que el Màxim Castillo ja ens va parlar d'aquest 25è aniversari. Estàvem advertits, correcte. I moltes felicitats doncs, a l'Auditori per aquest aniversari, per, escolta'm, 25 anys o molts més. Res, fem ara una petita pausa i després tornem obrint el quiosc. Aquí Catalunya, amb Gisela Rodríguez. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Disfruta de tu tradición en San Vicenç dels Horts. A las 9:30 de la noche, procesión de Jueves Santo con Diana Navarro, Antonio Cortés, María Carrasco, Joaquín el Duende y muchos más. Organizado por la Asociación Cultura Andaluza Amigos de Granada, la Cofradía del Cristo de la Salud y Nuestra Señora de la Soledad y la colaboración del Ayuntamiento de San Vicenç dels Horts. ¿Quieres vender tus joyas y tu oro? Con 35 años de experiencia, Tasadores Joyeros es la empresa más reconocida en la compraventa de joyas, oro, brillantes y relojes de primeras marcas. Tasadores Joyeros. En calle Comtal 13, tasadoresjoyeros.com. A Encat Group tenim els millors materials de construcció, decoració, reforma, disseny de la llar i jardineria. I també totes les eines i ferreteria. Assessorament personalitzat, materials sostenibles, assequibles i els preus més competitius. Si ets professional, troba el més proper a encat.cat. Les coses autèntiques ja són aquí. Cafè Pastisseria Giovanni Spinelli, ja hem obert. Amb les nostres saboroses especialitats de la Lombardia italiana, fetes per al mestre pastisser Giovanni Spinelli. Com la Colomba Pascale per aquesta Setmana Santa, o els tiramisú. Mmm, que bo! Has provat els nostres panetones? Cafè Pastisseria Giovanni Spinelli, a Pals. Segueix-nos a Facebook. Allà on siguis, Ser Catalunya t'acompanya. Escolta la ràdio en directe des de qualsevol lloc a sercatalunya.cat. Som a tot arreu. Som a tot arreu. Som al teu costat. sercatalunya.cat. sercatalunya.cat. Ser Catalunya. Cent anys de ràdio. Aquí Catalunya, amb Gisela Rodríguez. 7:38, obrim el quiosc. Avui als diaris, dues enquestes, una del País i la SER, l'altra a La Vanguardia.
Mirem primer la de La Vanguardia. Una majoria de catalans aprova l'amnistia, però té dubtes. Sí, dubtes sobre els seus efectes. El 54% dona suport a la norma, mentre un 42% la rebutja, i la meitat tem les reaccions a la resta d'Espanya. Més de la meitat pensa que l'amnistia millorarà la convivència a Catalunya. I que farà més forta la democràcia, però que empitjorarà les relacions amb la resta de l'Estat. El 51% dels votants socialistes la rebutgen. En canvi, en l'independentisme el suport és quasi unànime i assoleix el 90%. 7 de cada 10 catalans no volen que el futur govern reobri un conflicte territorial amb Espanya. I després hi ha l'altra enquesta que us comentàvem, la del País i aquesta casa, la SER. Sí, enquesta sobre les eleccions a Euskadi pronostica un empat entre el PNB i Bildu a 28 parlamentaris. El resultat ajustat de les dues formacions nacionalistes basques deixa, llegim, el futur govern en mans dels socialistes. Les eleccions seran el 21 d'abril. Segons l'enquesta encarregada a l'empresa 40DB, Bildu podria guanyar en escons al PNB. La coalició preferida és ara la que governa, però no té garantida la majoria absoluta. Coalició del PNB i socialistes. El sondeig també pregunta per l'autogovern. El 37% dels bascos prefereixen que Euskadi tingui més autonomia, mentre el 32% ja està bé com està ara. Només el 13% demana la independència. Això avui, que els diaris a Catalunya encara parlen del finançament singular. El periòdic entrevista Jéssica Albiach. La candidata dels comuns a les eleccions del 12 de maig afirma que Catalunya necessita el finançament singular, diu, de la proposta de Pere Aragonès, li ha sorprès que la presenti ara i que fa olor a electoralisme. Mentrestant, el diari Ara s'ha posat a buscar les diferències. Entre la proposta d'Aragonès, el finançament singular i el pacte fiscal d'Artur Mas, del 2012. El diari assegura que són dues propostes similars, tot i el context polític diferent, els dos models aposten perquè la Generalitat recapti tots els impostos. I és a totes les portades, Putin s'entesta a atribuir l'atemptat a Ucraïna. Titular de La Vanguardia és Rússia plora i rumia la venjança. Pluja de missils i drons sobre Ucraïna, llegim a la portada de l'Ara, després del discurs de Putin vinculant aquest país amb l'atemptat a la sala de concerts. Segons el periòdico, Putin tensa més al front i El País ressalta que els Estats Units recalquen que la massacre és obra de l'ISIS. A El País llegim un article titulat Matança jihadista a Moscou. L'escriu el catedràtic de la Universitat Rei Juan Carlos, Fernando Reinares, un atemptat com el de la capital russa satisfà dimensions locals i globals del pla d'estat islàmic i que a nosaltres ens interpel·la perquè el 2017 els Estats Units també van alertar d'un atemptat com el que va acabar passant a la Rambla de Barcelona. Lluís Bassets escriu també al País que Rússia és capital del terror. Res ha fallat en la pauta de comportament del Kremlin. La primera reacció de l'entorn de Putin va ser assenyalar directament a Kiev, ni una paraula de Putin als que han reivindicat la matança. I a la premsa, sobretot als digitals, veiem noves fotografies. De quatre terroristes acusats de perpetrar l'atemptat a Rússia a la sala de concerts asseguts en el banc dels acusats. El jutge ha decretat presó preventiva per a ells. Tenen la cara feta un cromo, hi ha primers plans, gairebé tots tenen un ull de vellut i tenen la cara molt inflamada dels cops que han rebut des que van ser arrestats. I val la pena veure quina lectura en fa la premsa internacional. El The Guardian britànic destaca que els quatre sospitosos van ser identificats oficialment com a ciutadans del Tajikistan. País que fa frontera amb l'Afganistan, on té la base, la branca centreasiàtica de l'Estat Islàmic. El New York Times va en aquesta línia. La branca de l'ISIS vinculada a l'atac de Moscou té ambicions globals. L'Estat Islàmic de Khorasan, que funcionaris nord-americans van vincular amb l'atac, està actiu a l'Afganistan, al Pakistan i l'Iran, i ha posat la mirada a Europa i més enllà. En aquest diari, en el New York Times, llegim que els mitjans estatals els russos han impulsat la idea que Ucraïna era el culpable obvi, però almenys tres sospitosos, el Guardian diu que són quatre, són de Tajikistan, llegim també en aquest diari nord-americà. I segons el Washington Post... L'atac terrorista a Rússia exposa les vulnerabilitats del règim de Putin. Després de l'atac a Corpus City, el president rus va ignorar una reivindicació de responsabilitat de l'Estat Islàmic, va intentar implicar Ucraïna i va tergiversar una advertència nord-americana. Vinga, va, moment ara de repassar a què dediquen els diaris als editorials. Avui cadascú ha triat una cosa diferent, eh? El País cap a una nova Unió Europea. Els 27 exploren fórmules per a finançar la seva autonomia estratègica i les seves capacitats defensives en un món turbulent. El periòdico, menys burocràcia, beneficis per a tothom. El control administratiu és necessari per garantir la seguretat jurídica, però no es pot multiplicar sense taxa. La Vanguardia, transició energètica desequilibrada. L'energia renovable ja genera el 54% de l'electricitat i els preus baixen. A l'Ara es dispara el lloguer de temporada, una fugida anunciada. Que la nova oferta
l'oferta de lloguer de temporada multipliqui per 35. La residencial hauria de fer repensar la llei estatal. El lloguer temporada queda fora, queda exclòs del nou índex. I el Mundo Cuba no pot seguir patint un règim autoritari. L'última onada de protestes constata l'esgotament d'un sistema sostingut per la repressió, la migració i la pobresa. I dels editorials als articles d'opinió. Josep Ramoneda, El País, Puigdemont, al final de l'escapada. No és que Puigdemont resulti per a tots l'opció satisfactòria, però la retòrica creada al voltant de la seva fugida i exili impedeix qualsevol possibilitat de rèplica. Per Antoni Puigvert, a La Vanguardia, cal escollir entre dos camins. Hi ha un dilema, diu. Les eleccions catalanes poden ser una repetició del procés en forma de caricatura o que la porta del procés es tanqui d'una vegada per totes. Ivan Redondo, La Vanguardia, diu que la legislatura està molt viva. El procés va ser superat per complir quan l'independentisme va donar suport a l'actual govern. I Sebastià Alzamora també es fixa en aquest dilema a l'ara. Sí, en el del retorn de Puigdemont. L'article el titula Èpica esparracada i afegeix la unitat que ara torna a reclamar a Puigdemont s'ha fet malbé fins al punt de deixar espai a oportunistes, xarlatans salvapàtries, ultranacionalistes i xenòfobs. I després hi ha l'Emma Riverola al periòdico Puigdemont i les fronteres. Suposadament la seva missió era internacionalitzar el procés. La campanya electoral serà un bon moment per mesurar els rèdits de la seva feina. I al periòdico hi ha columna de Carles Francesc. Que exclama a la vaga. Em nego a normalitzar la putrefacta baralla entre els dos partits que han governat Espanya des que tenim democràcia. La caldera de Madrid amenaça amb escampar per tot Espanya l'odi del virus més caïnita pel simple fet de pensar diferent. I més articles destacats del dia. Luis García Montero, que escriu al País, ser o no ser. Cada cop que arriben les vacances diu que ha de decidir si quedar-se a casa o anar-se'n de viatge. Sort en té, Hamlet se li fica al cap. Les ganes de conèixer conviden a anar-se'n. L'opció intermitja és una segona casa, però no tothom té aquesta sort. Ni et tanques a ser dogmàtic, ni et dissols en paradoxes del no-res. I hi ha altres notícies que busquen fer-se un lloc. L'oferta de lloguer de temporada que es dispara a Barcelona. És el tema de portada de l'Ara, per això li han dedicat l'editorial que ara repassàvem. Just abans de la llei d'habitatge havia augmentat un 17,6% pel 0,5% de lloguer residencial. Aquesta figura no està sotmesa a l'índex de preus, destaca el diari a la seva portada. I el 40% dels lloguers a la Barceloneta són de temporada. Són dades de l'Observatori Metropolità de l'Habitatge de Barcelona. L'únic que recull de la modalitat del lloguer de temporada és la creació d'un grup de treball. Aquest buit, segons els experts, és el que pot crear efectes indesitjats. Falten empreses que acullin alumnes de formació professional. Ho treu La Vanguardia, no n'hi ha prous per complir amb la nova llei de formació professional. A partir del 2024-2025, les companyies assumeixen la formació d'almenys el 25% de les hores. I 3 anys de lluita per posar entre reixes un agressor sexual en sèrie. És el reportatge de la Rebeca Carranco a El País. Dues víctimes i dues Mosses d'Esquadra expliquen el llarg i traumàtic camí que van recórrer juntes fins que van aconseguir una condemna d'11 anys per a l'atacant. I atenció a aquest titular, la jornades de portes obertes i generen tensió. Tensió en les famílies i desigualtat. La investigadora Sheila González, entrevistada a El País, alerta que les visites a les escoles fomenten la segregació. És experta en desigualtat social i educativa. I aquests titulars tampoc passen desapercebuts. Et benedicto Dei omnipotenti, patris. És el papa fatigat que renuncia a llegir l'homilia. L'homilia del diumenge de Rams, El País destaca que els mitjans italians no recorden un precedent així. El pontífex arrossega seqüeles d'una grip que va patir fa unes setmanes. I avui El Mundo explica què és la socioansietat. Què és l'ansietat per una vida calendaritzada que va sorgir de la pandèmia. Fins ara l'havíem anomenat FOMO, no? En anglès, ara El Mundo en parla de l'ocioansietat. Entra en joc el pavor de veure's fora de tot el que és important i ser l'estrany del grup. Hi ha un bombardeig de missatges, amb plans i experiències que arriben per a totes les xarxes socials i ja hi ha bodes previstes en tensió, pel 2026. Ui, i potser pel 2027, també. Exacte. Sí, a mi tampoc m'ha semblat. Sí, no m'ha semblat molt lluny. Ho destaca molt, però és veritat que tampoc és tan lluny, el 2026. Està aquí mateix. Obrim ara les pàgines econòmiques. Catalunya, que despunta com a destí internacional per Setmana Santa. Titular del periòdico, que agafa una anàlisi de JetCost, que destaca que Barcelona és la ciutat més buscada pels viatgers procedents de França i Itàlia per aquestes dates, i també és la segona preferida pels alemanys, britànics, neerlandesos i portuguesos. Com a contrapartida, una de les conseqüències de l'atractiu és la pujada del cost de les vacances d'un 10% de mitjana. Salou és la localitat que més s'ha encarit. I l'hostaleria d'Espanya també preveu una Setmana Santa de rècord. Sí, en la qual tant els hotels com els restaurants facturaran, preveuen facturar prop d'un
10% més. I el que pot igualir-ho, i mai millor dit, és el temps. Les previsions dels hotelers ronden el 85% en alguns punts en funció de la situació geogràfica i la previsió meteorològica de la zona. També són optimistes des de les agències de viatges que confien en un augment de les reserves entre el 5 i el 10% que dèiem més respecte a l'any anterior. Canviem de tipus d'ocupació. Parlem d'una altra, de l'ocupació pública. La que depèn de la Generalitat creix més de pressa que el del conjunt dels sectors de l'economia catalana si mirem els últims 13 anys. Entre 2010 i 2023, el nombre de treballadors vinculats a la Generalitat, ja siguin funcionaris o treballadors d'empreses públiques, ha crescut un 25%, mentre que en el mateix període l'increment global d'ocupació no arriba al 15%. I el preu de l'habitatge més car puja i el del més barat tendeix a baixar. Ho llegim al periòdico. L'alt cost de les hipoteques frena les operacions, excepte per a les rendes més altes i també a les operacions de substitució de pis. El diari il·lustra la diferència de preus màxims i mínims de l'habitatge amb uns diagrames. Per exemple, a Badalona, el més barat a Sant Roc pot costar 75.400 euros, però el més car 541.000 al front marítim. I sequera i girassol amenacen les oliveres. Diu El País que els preus de l'oli d'oliva en origen han crescut un 69% i per això les vendes han caigut un 20%. L'oli de girassol pren el relleu i ja es ven un 16% més. I les grans marques que adverteixen que l'empaquetament genèric afavoreix la falsificació. Ho fan a través de l'Associació per la Defensa de la Marca, que diuen que aquests empaquetaments acaben afavorint el mercat negre. També sostenen que amb aquest sistema a les marques els costa diferenciar-se de la competència. L'empaquetament genèric és el que elimina tots els elements visuals i els substitueix per un color neutre i el nom de la marca en tipografia estàndard. Ho trobem a La Vanguardia. Les grans fortunes encara ho seran més. Preveuen bons resultats empresarials de cara a aquest any. Hi ha un informe d'una consultora privada que estima que 7 de cada 10 empresaris confia a elevar els ingressos. Les grans fortunes espanyoles també parlen de previsibles baixades dels tipus d'interès. I a l'Expansión hi trobem una empresa que transforma paper en planta. A les pàgines centrals dedicades a noves tendències, el diari es fa ressò de Shido, una empresa que ha desenvolupat paper fet amb llavors de tomàquets o pastanagues perquè es pugui plantar un cop fet servir. I no és l'única proposta. Fan una selecció d'altres 5 propostes que es basen en l'economia circular. I Warner Bros., que desafia Disney i Netflix. No et regalarem, Gisela, aquest paper que després es pot plantar. No, mira, és que estava pensant que, bé, un cop vaig anar a un hotel i l'establiment em va regalar un targetó que es podia pintar, era per nens, i aquell paper, un cop ja l'havies pintat, posava a partir del mes de març, planteu-lo, i d'aquí en sortirà una planta, i ho vas fer, i no? Ho vam fer, i va sortir la planta, doncs sí, mira, sí. Podem... Estava, en aquell moment estava pensant en això. Podem confirmar que funciona. Funciona. Tornem al desafiament Disney i Netflix, perquè Warner Bros. Llançarà el seu propi servei de streaming, Max, aquesta primavera a Europa, arribarà a Espanya al maig. I oferirà títols com The White Lotus, aquest temasso que sona, i també Barbie. Doncs amb The White Lotus de fons, passem a la cultura. El feminisme s'enfronta al true crime. Els seus consumidors i protagonistes són dones. Ha de reformular-se per no caure en clixés sexistes, es pregunta a La Vanguardia. El diari parla amb expertes del sector que apunten que per evitar l'explotació de la víctima caldria incorporar la perspectiva de gènere, per exemple, allunyant-se de la morbositat de les imatges. Hereten els fills la culpa dels pares? S'ho pregunta l'escriptor Sergio del Molino al llibre Los Alemanes, una obra que acaba de guanyar el Premi Alfaguara i que reconstrueix la història de 600 alemanys que vivien al Camerún i se'n van anar a Saragossa amb la Primera Guerra Mundial. El periòdico entrevista l'autor, que, entre altres reflexions, afirma que vivim temps en què les pàtries són molt vigents quan semblava que les havíem oblidat. Un Velázquez pintat amb intel·ligència artificial. Fernando Sánchez Castillo utilitza la tecnologia a partir d'una descripció i un esbós per revelar l'aspecte que podria haver tingut l'expulsió de los moriscos destruït a l'incendi d'Alcázar de Madrid. El 80% del resultat és creació de l'artista i el 20% de la IA, segons l'autor. Podem veure com quedaria el País. I de Barcelona a Nova York, el viatge inesperat d'un Seco de Caravaggio. El Metropolitan Museum de Nova York va comprar fa unes setmanes una pintura per 280.000 euros d'una petita crucifixió del Seco de Caravaggio. La cosa és que havia estat exposada en un antiquari barceloní, Palau Antiguitats, com un anònim espanyol del segle XVII. Ho llegim a l'Ara. El Festival Dansa Metropolitana congrega 47.000 espectadors. En total, 24 dies amb actuacions per 12 ciutats de l'àrea metropolitana que ahir van posar el punt final a la de Maria Pagès, al TNC, i la de la companyia Oliver Dubois, al Mercat de les Flors. El gran èxit de la indústria audiovisual catalana. La productora catalana Brutal Media, creadora de programes com El Foraster o la sèrie Les de l'Hockey, està a punt de convertir-se en el centre de producció espanyol del gegant britànic de la BBC. El periòdico desgrana les claus de l'operació, que suposa que la Brutal Media serà la companyia que faci totes les produccions de la BBC que s'adaptin a Espanya. El catàleg de l'empresa britànica inclou títols com Bailando con las Estrellas. La llum de Paula Valls. Avui fa un any que crido i ningú
En el marc del Barnasants, va presentar dissabte el seu últim disc a Luz de Gas, titulat Començar de nou, un viatge contra el seu monstre, un trastorn alimentari que va allunyar-la dels escenaris. Avui podem llegir la crònica del concert a La Vanguardia i la següent parada serà el Festival Estrenes de Girona el 5 d'abril. I Xedi Maresté publica Un idioma nou. Aviam si tenim sort, passant del plou. Un excel·lent àlbum, diu el periòdico, en què fon diversos gèneres. Rock, blues, souls, folk i també jazz. L'ara també l'entrevista lamenta que ningú cultiva l'esperit i que això està repercutint en el nostre dia a dia. I ara apropem el focus a la premsa local. Veïns i treballadors dels entorns del Fòrum de Barcelona denuncien un augment de droga al carrer. Asseguren que persones de diferents edats es punxen a plena llum del dia als bancs propers al parc infantil que tenen sota de casa. El veïnat atribueix la presència de substàncies als dos centres de reducció de danys que tenen a prop i l'Hospital del Mar argumenta que no estan oberts les 24 hores. I mona monumental de més de 100 quilos de xocolata pels alumnes de l'Escola d'Educació Especial d'Olot. Amb més d'un centenar de quilos de xocolata ha recreat la popular atracció Small World del parc de Disney. És tot un clàssic de la Setmana Santa olotina. Ja fa 14 anys que Ferrer Xocolata porta mones en aquest centre. Ho llegim al Punt Avui. I parlem de quilos, però en aquest cas de quilos d'incivisme. 120 quilos d'incivisme a Calafell. En una zona boscosa de la ciutat, voluntaris de l'Associació de Pesca del Garraf han retirat aquest cap de setmana fins a 120 quilos de deixalles de tota mena. Han trobat restes de productes sanitaris, mascaretes i fins i tot planxes d'uralita, ho destaca el diari de Tarragona. I ens queden els diaris esportius. Victòria de Carlos Sainz a la majoria de portades. Ha guanyat el Gran Premi d'Austràlia i l'es titula Vendetta. Recordem, el pilot madrileny no té equip per la temporada que ve i s'imposa, es va imposar ahir, el seu company d'equip, Charles Leclerc, que a Mundo Deportivo titulen Recital Sainz. No sé si perfecta, pero yo creo que he hecho todo lo que tenía que hacer, ¿no? Que era salir bien, no perder posición por el lado sucio. Sabía que tenía más el ritmo hoy para poder ponerle bajo presión y eso es lo que hemos hecho, lo hemos podido pasar. Obviamente ha tenido sus problemas, pero también, oye, hay que estar ahí. A Marca, que afirman que Sainz puede con todo, li dediquen una foto que ocupa la portada i la contraportada del diari. Es veu el pilot platònic celebrant la victòria amb una ampolla de cava a dalt de tot del podi. I l'esport que es frega les mans amb el Barça femení. Perquè aquest equip és capaç de tot. Clàssica goleada, titula el diari en portada, és Hansen, una de les golejadores després del partit. Estamos más cerca, pero seguimos ganando nosotros y así vamos a intentar seguir que se queda así. El Barça, que es va imposar 0-3 al Madrid, en el total dels 14 clàssics, el Barça suma 48 gols a favor i només 7 en contra. El Barça és líder a 12 punts dels blancs, quan només queden 9 jornades. I el Barça de bàsquet agafa aire a Badalona. Ho destaquen tots els diaris. Després d'una mala setmana a Europa, els blaugranes imposen la seva llei, diu La Vanguardia, i guanyen a Badalona 75-93. I el Barça de futbol no vol fer caixa amb els jugadors de la Masia. La irrupció de jugadors com Lamine Yamal, Cubarsí o Héctor Fort ha despertat l'interès de clubs d'arreu del món. Segons Mundo Deportivo, el Barça ha dit que no a una oferta de 35 milions per aquest últim. La Porta ja va explicar que també ha rebutjat una oferta de 200 milions per Lamine Yamal. I obrim plana judicial i de successos. Laura Estrada, bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Condemnat a 3 anys i 8 mesos de presó per abusar de la filla de 6 anys de la seva llogatera a Màlaga. Se li imposa altres mesures, com també l'allunyament. El tribunal considera que l'home havia dut a terme els abusos sexuals a la menor, prevalença de les facilitats comissives que li reportava en primer lloc la menor de la seva inquilina, però també es va aprofitar de la seva incapacitat per comprendre què estava passant. Detinguts a Ciutat Real, el marit i els pares d'una nena de 13 anys, forçada a casar-se. A la nena l'havien obligat a casar-se i estava embarassada de 12 setmanes. L'home està acusat també d'agressió sexual. El cas s'ha destapat perquè la fiscalia va investigar una interrupció involuntària d'un embaràs anterior de la menor per una greu malformació del fetus. I denuncien per transfòbia un youtuber que diu canviar de sexe al DNI per recuperar els drets dels homes. L'associació Trans Huelles de Màlaga ha demanat a la fiscalia actuar contra un youtuber conegut com Innocent Duke, que el 8 de març passat va publicar un vídeo d'un acte de Vox en què assegurava que es va canviar de sexe al DNI per gravar un documental. Segons la denúncia de l'associació, el vídeo anima tots els homes a canviar el seu sexe registral al DNI. Han estat crític una dona arrossegada per una allau de neu a Caralps, al Ripollès. Segons ha avançat el cas, els excursionistes han localitzat la víctima en un canal de neu al camí dels Enginyers, a tocar del refugi de Coma de Vaca, 2.000 metres. I dos detinguts i una denunciada per robar de matinada en un edifici del Clot de Barcelona. Divendres de matinada, els Mossos van començar a sospitar en veure una dona nerviosa amb un nadó als braços i, seguidament, com sortia un home carregat amb una bossa de grans dimensions. Poca estona després, dos homes més sortien també amb bosses. I desarticulant una banda criminal que havia estafat
més de 50.000 euros en criptomonedes. Hi ha 12 persones detingudes per 20 operacions fraudulentes a Barcelona, Tarragona, Girona, València i Dubai. Ferran Dalmau. Els integrants del grup criminal entraven a cases de canvi per retirar fons en efectiu d'una transferència prèviament realitzada. Despisten el treballador substituint un punt per una coma, li fent creure que havien fet una transferència per un import mil vegades superior a la que en realitat havien enviat. El dependent no s'adonava de la coma ni de la utilització del sistema numèric anglosaxó i enviava 2.500 euros en efectiu, el màxim permès legalment. I els Mossos d'Esquadra, que han detingut un home de 23 anys que es feia passar per paleta per entrar en finques de Barcelona que estaven en obres i robar els veïns. El detingut està acusat de dos robatoris violents en dies consecutius del mes de novembre i un robatori amb força. Un cop a dins dels pisos s'emportaven joies i diners. Havien trobat empremtes per seves, però no constaven els registres dels Mossos. No va ser fins que el van detenir infraganti en un pis de Sant Cugat que van poder prendre les empremtes i veure les coincidències amb altres domicilis de Barcelona. I per acabar, mor el sagristà a qui li va caure un sant al damunt. Ha passat a la Corunya, havia patit una indisposició i en recolzar-se li va caure l'estàtua d'un sant al damunt. L'home va ingressar en estat de gravetat a l'hospital, on va morir dissabte. De tot això en sentireu a parlar, però el que ningú us explicarà avui és el que us planteja la Montse Barderi. Diuen que cal esperar-se a morir perquè tothom parli bé d'algú. Una sort que no ha tingut Sílvia Tortosa en els seus obituaris. Títol del País i el Mundo, ha mort la musa del destape dels anys 70. I La Vanguardia titulava per la seva atzarosa vida amorosa. Tot i que, afortunadament, l'edició impresa d'ahir, el titular era Adeu, Sílvia Tortosa, la senyora. El que ens ha deixat era una actriu que va començar molt jove, que va fer teatre, cinema, televisió, ràdio, que va ser presentadora, directora, escriptora i guionista. Perquè es facin una idea, és com si el José Sacristán, que la vida ens el conservi molts anys, fos recordat el dia de la seva mort per les pel·lícules que també va fer a l'època del destape. Ha mort José Sacristán, el rei del destape. O les diferents amors que va tenir, oi que no tocaria, per feminisme, per justícia, per bon gust. Em sap molt greu explicar això perquè necessitem els bons diaris i el periodisme de qualitat ens han de facilitar el no haver de pagar les subscripcions amb una pinça al nas en segons quines pàgines. Però el periodisme i la democràcia els hem de defensar peti qui peti. L'alternativa és impensable. Gràcies, Montse Barderi. Aquí, Catalunya. Amb Gisela Rodríguez. Són les 8. L'ordre global està una mica més empantanegat. Divendres anàvem a dormir amb les imatges a la retina del terrible atemptat a la sala de concerts Krokus de Moscou. Diversos homes armats disparaven a tort i a dret contra tot allò que se'ls posava al davant. L'atac el va reivindicar un grup vinculat a Estat Islàmic, a qui per un temps havíem desplaçat de la memòria. Però malgrat reconèixer l'autoria, malgrat que els Estats Units i el Regne Unit havien alertat d'un més que possible atemptat per part del terrorisme islàmic, i malgrat que Rússia és en el punt de mira de l'organització, Putin no ha deixat escapar l'oportunitat d'assenyalar Ucraïna. Kiev, ISIS ho nega, però el president rus no es mou del seu discurs i ja ha demostrat en més d'una ocasió que no hi ha més veritat que la seva. El temor rau ara en el fet que aprofiti la vinentesa per endurir els atacs en una guerra que ja fa massa temps que dura, perquè Putin, el que s'ha perpetuat al capdavant del país, el que ha guanyat unes eleccions sense rivals, el que ha posat fi a tota mena d'oposició, té a les seves mans tot el poder, també el mediàtic, per fer creure als seus ciutadans que rere la matança de divendres hi ha Zelensky i Occident. El terreny està enfangat, molt enfangat, tant que fa pocs dies, no està de més recordar-ho, la ministra d'Exterior reconeixia una més que plausible Tercera Guerra Mundial, encara que aquí, a casa nostra, per sentir-nos a l'altre extrem d'Europa, en som una mica menys conscients. Marina Fernández, hola de nou. Hola, què tal? Bon dia. Comencem repassant el mapa del dia.
I ho avançàvem ara mateix, Rússia redobla l'ofensiva. Putin desplega el seu arsenal. Després de l'atemptat de divendres, ha intensificat els atacs sobre Ucraïna. En les darreres hores ha llançat més d'una trentena de míssils. La comunitat internacional dona suport un cop més a Zelensky. L'últim de fer-ho ha estat Pedro Sánchez en una conversa telefònica d'aquesta situació a Rússia, a Ucraïna. En parlarem a quarts de nou amb el politòleg Abel Riu. Avui sí, el Albert sortirà de la presó. La defensa confia que aquest matí podrà dipositar el 1 milió d'euros que li demana la justícia per quedar en llibertat provisional. A partir de les 9 obre l'oficina on s'han de consignar els diners. Bones previsions turístiques. Els hotelers preveuen una ocupació del 85% els dies festius de Setmana Santa. Les últimes nevades del Pirineu reactiven la temporada d'esquí i els establiments confien a penjar el cartell de complet. En parlarem d'aquí uns minuts amb els empresaris de la Costa Brava Centre i amb les estacions d'esquí. Ni parlar-ne de referèndum. El PSOE desmenteix que estigui parlant de referèndum amb Esquerra Republicana, així ho asseguren fonts de la formació, després que Marta Rovira hagi dit aquest cap de setmana que s'estava abordant aquesta qüestió. I candidatures gairebé enllestides pel 12 de maig. Avui Jéssica Albiach serà proclamada candidata dels Comuns i aquest cap de setmana hem sabut que Ignacio Garriga ho serà per Vox i que Sílvia Orriols estarà al capdavant d'Aliança Catalana que es presenta a les eleccions catalanes. S'afegeixen els ja confirmats Illa, Aragonès i Puigdemont. Falta per saber els noms que encapçalaran les llistes de la CUP, el PP i Ciutadans. Un mort cada 3 dies a les carreteres catalanes. L'última víctima, i amb aquestes ja en són 28, va ser el conductor d'una furgoneta que va morir ahir a la C-16 a l'alçada de Vacarisses, al Vallès Occidental. Prudència en els desplaçaments. Aquests dies 480.000 vehicles sortiran a la carretera. En estat crític, un feriu per una allau. Va passar a Caralps. Ahir al migdia, l'excursionista feia el camí dels enginyers a tocar del refugi de Coma de la Vaca. El ferit presentava símptomes de congelació greu. Un cop reanimat als serveis mèdics, l'han traslladat a Bellvitge. I el Barça guanya el clàssic. 0-3 amb gols d'Aitana Bonmatí, Rolfo i Graham Hansen. Per la seva banda, el Barça de Futbol Sala s'endú la Copa d'Espanya i també victòria de l'equip blaugrana davant la penya en el partit de retorn de Ricky Rubio a l'Olímpic. Comentarem tota aquesta actualitat amb el periodista del País, Marc Rovira, però hi ha més qüestions avui al programa que tractarem a partir de les 9. Perquè a aquella hora obrirem la barra del bar. La cervesa, qué buena está, rubia morena. Que serà més barra que mai, perquè li demanarem un expert en cervesa tots els trucs per tirar-la bé. Sí, venim del Barcelona Beer Festival. Aquest cap de setmana el Marc Tarrida hi ha anat i hi ha gravat un reportatge i a l'expert li haurem de preguntar si és veritat que a Madrid, per exemple, són els números 1 o és que la cervesa mau, el que especulàvem l'altre dia a la reunió de l'equip, perquè a les coses importants, es parlen a les reunions. Si és veritat que la cervesa mau fa més escuma que les que bevem aquí. Bé, tenim tot tipus d'especulacions, tot de teories possibles. Avui que a la barra del bar, amb o sense cervesa, si sabrà el youtuber Carles Tamayo. Si li preguntarem si és usuari de Telegram, tot i que el jutge va donar un marge de 3 hores per restringir-ne l'accés a Espanya, encara es pot accedir a aquesta aplicació. Trucarem en Genís Roca, que és el nostre expert digital de capçalera, i li preguntarem per què i com es batarà aquesta aplicació de missatgeria, que és alternativa, com sabeu, a WhatsApp. I segurament tenen tants adeptes com la cervesa. Si heu reconegut aquestes sintonies, no us podeu perdre la part final del programa. Si sabeu de quines sèries són, us han de regalar aquest llibre per Sant Jordi, Me l'imaginava més gran, i altres frases mítiques de les sèries catalanes. L'han escrit la Mònica Montserrat i el David Paloma, i avui vindran a l'estudi a presentar-nos-el. Podem fer un joc, no? Una mica un, dos, tres. Quines frases Vinga, recordeu? Va. Sí. Jugarem una mica. Ah, jugarem, perquè ara així en fred no us n'ha vingut cap, eh? No ho sé, no ho sé. És que aquest matí, a primera hora, Susana Ruiz em deia: Suelen, ets un pendó. Com a Mira, frase... doncs és un exemple. A veure, has de ser molt... en algunes has de ser molt fan, eh? Te l'has d'haver posat fa poc. Mira, que és una jet lag, jo em quedaria amb la Mariona, que se'n recorda que em deia... Que deia... Ah, no, això era... No, aquesta és l'Emma. La Mariona... Merda, m'estic fotent la pota, és que no puc estar... Veus com era millor preparar-ho i jugades bé? El mític me l'imaginava més gran. Clar, que és el... D'on és aquest? Perdoneu. És de la sèrie aquella d'Europa, que viatjava. No ho tinc controlat. La frase que dona títol al llibre i una sèrie, per cert, que només va tenir 13 capítols. Vull dir que ha quedat a l'imaginari col·lectiu i va ser realment curta. De tot això en parlarem a partir de les 9. Teniu una hora per anar pensant frases de sèries de televisió,
mítiques i per això també podreu trucar al 933-44-1411 per fer-nos arribar quines són les vostres frases. Ara fem una petita pausa i tornem en un parell de minuts. Aquí Catalunya, amb Gisela Rodríguez. La ràdio celebra 100 anys. 100 anys de vida i 100 anys d'història, mirant cap al futur. Des de l'Ajuntament de Barcelona en volem desitjar molts més. L'Ajuntament de Barcelona, amb la ràdio. Ser Catalunya, 100 anys de ràdio. A bon preu, Esclat i bon preu Esclat online, l'estalvi és marca de la casa. Aprofita aquest lot d'estalvi fins al 25 de març. Una porció de formatge vell d'ovella Flor d'Esgueva de 250 grams i un paquet de 6 cervesa Astúria de 250 mil·lilitres per només 5,95 €. T'estalvies 3,93 €. Bon preu i Esclat. Renfe és molt més que trens. Són persones, instal·lacions, innovació, sostenibilitat, vocació de servei. Descobreix els espais de Renfe a Catalunya i la gent que hi treballa. Renfe, molt més que trens. El podcast de Renfe. El 12 de maig hi ha eleccions al Parlament de Catalunya. Per assegurar-te que podràs votar, ja pots consultar les llistes del cens i comprovar que hi estàs inscrit correctament. Ho pots fer a INE.es. Trucant al 900-343-232, a les delegacions provincials de l'Oficina del Cens Electoral en tot moment i al teu ajuntament o consolat entre el 25 de març i l'1 d'abril, període en què hi podràs fer rectificacions. Més informació al 012 o eleccionsparlament.cat. Generalitat de Catalunya. Aquí Catalunya, amb Gisela Rodríguez. 8 i 9, en res comentem tota l'actualitat avui amb el periodista del País, amb el Marc Rovira. Què tal? Bon dia. Hola, molt bon que dia. Que si tinc aquí present vol dir que, de moment, vacances, com no siguin les dels dies que toquen oficialment, poques. A veure les maniles de vacances, no? Estem tots al mateix vaixell, eh? Però mira, pensa que plourà, o sigui, no? Bona notícia que plogui, tu no fas vacances, doncs millor que plogui quan no surt. Bueno, és una manera de veure una manera de veure-ho. Gràcies pel consol. Doncs abans d'entrar en matèria, de veure com està evolucionant o què es prepara o què es depara en quant a previsions d'ocupació hotelera per aquesta Setmana Santa, anem a veure que ens depara el temps, un temps que ve encapçalat per pluja. Factor Energia, l'elèctrica de les empreses i de casa teva, patrocina el temps. Rosana Arrel, bon dia. Molt bon dia, Gisela. Ho dèiem aquest matí, que malgrat... no sabem encara si les pregàries que es van fer a les processons serviran d'alguna cosa, però ploure... bé, ja estava previst que havia de ploure. Sí, sí, sí. I diré una frase una mica a col·lació del que parlàveu, que mai plou a gust de tothom. No sé de qui és aquesta frase, però vaja, tampoc no és que ha de ploure tots els dies d'aquesta setmana, però sí que hem canviat la tendència que portàvem d'aquests darrers mesos, i avui està plovent, de fet plou ara a la mateixa ciutat de Barcelona i a tota l'àrea metropolitana de Barcelona, i de fet durant el matí esperem pluges a tot arreu. Han de ser minces, no s'acumularà massa aigua i per tant no solucionarem la sequera, però ja hem canviat el panorama. Aquesta tarda tindrem una pausa, tot i que algun ruixat es presentarà igualment cap a les comarques de Lleida i les de Tarragona, i aquesta propera nit, i també matinada en el cas de les comarques de Barcelona, es tornaran a repetir els ruixats. Per tant, aquestes properes 36 hores encara hem capçalat per aquest panorama de molts núvols i amb aquestes precipitacions que en diferents moments de la jornada es presentaran. I a més, a diferència del cap de setmana, que hem tingut temperatures força altes, sobretot a l'interior del territori, doncs avui l'ambient serà fresc. Les temperatures no pujaran massa per aquesta manca de radiació, per aquesta falta de sol que tindrem, i les temperatures màximes oscilaran entre els 10 i els 15 graus que arribarem a la mateixa ciutat de Barcelona. Rosana, ens parlaves de les pluges que s'esperen per aquests propers 3 dies, però ara el que dèiem amb el Marc, els que tenim vacances o gaudint dels dies festius, més pròpiament dit, que serien doncs, aquest divendres sant i dilluns de Pasqua, la cosa millora aquí? Podrem fer alguna excursioneta sense pluja? D'entrada dic que falten encara uns quants dies i als meteoròlegs no ens agrada massa doncs, mullar-nos, mai és millor dit. Però sí que tindrem molt clar que dimecres, dijous i probablement divendres no tindrem precipitació, més enllà de la matinada de dijous alguns ruixats, i el cap de setmana no ho tenim massa clar. Molt probablement diumenge plourà a tot arreu. A més, pluja bastant benvinguda
i fins i tot als Pirineus podria acumular-se força precipitació. Dissabte, més aviat, no plouria, però possiblement dissabte a la tarda alguns ruixats tindríem. I les temperatures al llarg d'aquesta propera setmana han de pujar, així que a partir de divendres i el cap de setmana no tindríem els valors d'avui, sí que notaríem més confort tèrmic. Però si diumenge i dilluns esperem una mica de pluja, doncs segurament no acabaria de fer massa bo i, per tant, doncs seguiríem amb un ambient fresc. Les precipitacions als Pirineus aquests propers dies continuaran i això sí que és una bona reserva pel que faria la precipitació, pel que faria l'acumulació de pluges de cara als pantans. Però això s'ha de veure, però més enllà dels Pirineus, a la resta veurem si el cap de setmana plou. Gràcies, Rosana. Adéu. Prou! Salteu-vos al meu càrrec i parleu directament amb l'administrador. Parla amb l'administrador de la teva comunitat de veïns per fer una instal·lació d'autoconsum. Ningú en sap més que ell. Per fi hi ha un altre llum. Factor Energia. Ho veieu? Empresa col·laboradora amb l'esdeveniment Barcelona Question Challenge. Aquí Catalunya. Amb Gisela Rodríguez. Yo no necesito vacaciones ni dolores de cabeza. Solo me bastan mis amigos y un traguito de cerveza. Yo no necesito vacaciones ni dolores de cabeza. Solo quiero que me avisen si esta noche hay una fiesta. Lelo, lelo, ja al març, el mateix ministre de Turisme, Jordi Hereu, augurava una Setmana Santa històrica pel turisme a Espanya. I, de fet, els hotelers espanyols preveuen per aquests dies festius una ocupació del 85%, que podria repuntar per les reserves d'última hora. Malgrat el que acabi fent el temps, el sector turístic català afronta una molt bona Setmana Santa arreu de Catalunya. Repassem-ho. Catalunya que despunta a l'Obra Estrada com a destí internacional per aquesta Setmana Santa. Sí, ho explicàvem fa un moment, fa una estona, titular del periòdico que agafa una anàlisi de JetCost que destaca que Barcelona és la ciutat més buscada pels viatgers procedents de França i Itàlia per aquestes dates. També és la segona preferida dels alemanys, els britànics, neerlandesos i portuguesos. Com a contrapartida, una de les conseqüències de l'atractiu és la pujada del cost de les vacances d'un 10% de mitjana. Salou és la localitat que més s'ha encarit. L'hostaleria a Espanya també preveu una Setmana Santa de rècord. Sí, en què tant els hotels com els restaurants facturaran prop d'un 10% més. Entrem en detall, comencem pel litoral català. El bon temps fa que el sector hoteler i turístic confiï en les reserves d'última hora per poder així penjar el cartell de complet entre divendres sant i dilluns de Pasqua. Tot i l'augment dels preus, el sector constata ganes de fer vacances i assegura haver deixat enrere definitivament la pandèmia. Ja que estem al litoral català, saludem la Judit Lloberol, que és gerent d'empresaris Costa Brava Centre. Bon dia. Molt bon dia. Quina previsió tenen vostès pel que fa a l'ocupació? Bé, el que comentàveu, molt pendent del temps, com evoluciona el temps. Cal dir que els dies de cap de setmana, no?, són els dies punta, on hi ha més reserves fetes, i entre setmana és molt més fluixet, però esperant que com evolucionen aquestes hores i que pugin les reserves que ja hi han fetes. Com a contrapartida, una de les reclamacions del reclam turístic i de la inflació és l'augment de preus. Com creuen que això augmentarà, afectarà? Bé, no creiem que afecti molt pel que fa a la nostra zona, la Costa de Centre. De fet, en els últims anys, també amb la pujada de costos, hi han anat augmentant aquest preu mig, tant d'allotjament com de restauració, i per tant no creiem que de moment pugui afectar l'evolució normal del que és el sector. Dic, la Setmana Santa, l'encaren vostès com la primera prova de foc d'absorbir turisme en plena sequera? Bé, és com l'arrencada, no? És l'arrencada de com molts establiments ja van obrir la setmana passada i obriran en aquesta setmana. Llavors és com l'arrencada i ja continuar ja cap a la temporada d'estiu. Estem molt preocupats per la sequera, òbviament, amb el tema sobretot de les piscines pel que fa als càmpings i hotels, però molt pendents també de com evoluciona i benvinguda pluja aquests dies, encara que caigui per Setmana Santa, però bé, molt benvinguda. Benvinguda, però pel que ens comentaven també la nostra meteoròloga i, de fet, comenten tots els experts, no?, malgrat aquesta pluja, no n'hi haurà prou per omplir pantans i, per tant, la sequera ens acompanyarà i aquestes restriccions sembla que ens haurien d'acompanyar bé de cara a l'estiu. Hem començat també ja a fer els seus plans en aquest sentit?
Bé, sí, estem molt pendents de com ha evolucionat tot, no? La sensació com quan teníem el Covid a sobre, que cada dia era una cosa nova i anàvem una mica perduts en com podíem prendre mesures. I la sensació una mica és aquesta, no? Molt pendents, esperem que plogui molt i que es puguin omplir els embassaments i que puguem treballar amb normalitat, sobretot els mesos d'estiu. Ara, durant aquests dies, i a més amb pluja, doncs no estem preocupant sobretot el tema de les piscines, però molt pendents de com evoluciona aquest tema i que puguem treballar amb normalitat i donar aquell servei al turista. Judit Lloberol, gerent d'Empresaris Costa Brava Centre. Gràcies per atendre la trucada d'aquest programa. Moltíssimes gràcies, bon dia. I seguim repassant, perquè els càmpings de la demarcació de Barcelona també confien en una setmana de màxims. Sí, a l'aguait de la previsió del temps, el sector engega la maquinària amb la mirada posada a l'estiu i insisteix a la Generalitat que deixi obrir les piscines. Albert Casas, president de l'Associació de Càmpings de Barcelona. Sempre també una mica et mires en dir les temporades d'esquí com estan, i aquest any semblava que la temporada d'esquí està resultant molt bona en aquests moments, per les últimes nevades, i sempre hi ha aquell punt d'incertesa, no? Però els càmpings, actualment, els que hem contactat de la província de Barcelona, la majoria m'estan confirmant que preveuen un ple. A Tarragona preveuen arribar un 80% d'ocupació durant Setmana Santa. La previsió del 80% pot variar un 10% amunt o avall i les dates de més afluència seran de dijous a diumenge, quan es pot assolir un 90% d'ocupació, mentre que els primers dies de la setmana que ve s'estima que hi haurà aproximadament un 70% de les places disponibles plenes. Xavier Guardià, portaveu de la Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de Tarragona, no creu que l'esquí els tregui clientela. La majoria de la gent fa l'escapada, llavors hi ha gent per tothom. I al final pensem que la neu té la capacitat que té. Els hotels de Barcelona són els únics que preveuen registres lleugerament inferiors als de fa un any, que atribueixen a que enguany la Setmana Santa caigui en març en comptes de l'abril. I ja que parlem tant de neu, les nevades de fa 15 dies han reactivat la temporada d'esquí. Sí, heu pogut escoltar diverses referències a aquestes nevades, i és que les estacions del Pirineu encaren el final de campanya amb l'oferta de pistes més àmplia de l'any. Les de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya allargaran temporada fins al 7 d'abril, després de les darreres nevades. La Molina, Vallter, Espot Esquí i Portainer obriran ininterrompudament si les condicions de neu i temps ho permeten, i la de Buitaull, per exemple, reobrirà també el cap de setmana del 13 i del 14 d'abril. Víctor Perisé, bon dia. Hola, bon dia, què tal? És el cap d'explotació de Tavascan. En el seu cas, com es presenta aquest final de temporada? Bé, doncs amb moltes ganes, de veritat. Aquestes nevades de fa 15 dies, no?, ens van donar molta vida i la gent té moltes ganes d'encara esquiar. Estem al mes de març, que és un mes que encara s'esquia, així que estem amb moltes ganes d'il·lusió d'encarar aquesta recta final. Preveuen allargar fins al 13-14 d'abril? No, nosaltres tenim un problema de la zona on està col·locada l'estació, és una zona que està afectada per allaus, i durant l'hivern ja hem de provocar allaus de manera normal, quan tenim nevades de més de 30-35 centímetres, i quan ja arriba el mes d'abril, que la insolació és molt més alta, totes aquelles, diguéssim, pales de neu, no?, que afecten a la pista, estan més afectades pel sol, llavors sempre tanquem a primers d'abril nosaltres. Pel que fa als preus, ha estat més cara aquesta temporada? Els preus de la nostra estació? No, sí. No, ens hem mantingut. Dic, la neu ha arribat tard, hi va haver setmanes al febrer que no semblava que hagués de sortir. S'haurà de reconvertir el sector? Ho han pensat, això? Sí, jo ho penso molt sovint, de veritat. Potser, a veure, aquest any és un any extraordinari, que jo crec que l'únic que et recorda així una mica com aquest és el 2006, que va ser també bastant greu, que va portar la gran sequera que va haver a Catalunya a partir de 2008, més o menys. Llavors, lo d'aquest any és molt extraordinari. Ha passat algun cop, però és superextraordinari. Llavors, gener i febrer crec que són mesos on la neu ha d'estar assegurada. El desembre, no? Jo sempre penso que aquest pont de principis de desembre, no?, de la Puríssima, hi ha vegades que és una mica massa ajustat. Els que tenen neu artificial, neu produïda, han de fer un gasto enorme en produir la neu, i els que no tenim, com és el nostre cas, que no tenim instal·lació de neu, no arribem, directament no arribem. Llavors, jo diria que gener i febrer és molt difícil no tenir neu. Aquest any ha passat en algunes estacions, però bueno, és molt difícil. Jo diria més de cara a principis de temporada, és el que s'ha de replantejar una mica aquell pont. Per exemple, si tu mires els Alps francesos, les estacions que obren pel pont de la Puríssima, ells no fan pont, vale, però la majoria d'estacions obren una setmana abans de Nadal. I és un país com França que tothom esquia, com aquell que diu. Per tant, o sigui, el que es plantegen seria començar la temporada més tard, no?, oficialment, en lloc de començar-la pel pont de la Puríssima, fer-ho més tard. Sí,
Després també, clar, entrem en un tema dels contractes del personal, la gent, clar, necessita fer una temporada completa, si ja comencem a retallar, és difícil després trobar personal i fer que l'estació rodi. És complicat, la veritat. Doncs el deixem que segueixin pensant en aquest futur de les estacions d'esquí, que si la cosa no canvia es preveu complicat, com molt bé diu, però en tot cas el deixem gaudir també d'aquesta final de temporada, doncs, que han permès aquestes darreres nevades. Víctor Perisé, cap de l'explotació de Tavascan, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies, bon dia. Adéu-siau. Marc, primer tret de sortida a la temporada, podríem dir, turística, no? Amb Setmana Santa ja, doncs, tot s'encara de cara a l'estiu, amb aquesta preocupació per sequera, per restriccions, i escoltàvem la portaveu dels empresaris de la Costa Brava Centre, que se senten una mica com en l'època Covid, no? Que ara una cosa, ara una altra, sí. I no sabem mai per on sortirem. Felicitem-nos, no?, perquè el sector de l'hostaleria, que és un sector que ens acostuma a sempre un discurs del lament i de la llàstima pràcticament permanent, eh? És estranya la temporada que no comença dient ai, cap any com aquest, eh? I llavors arriba el setembre, tots tanquen fins que arriba el mes d'octubre, i dius, carai, que fins que arriba el mes de març, 5 mesos de vacances, estrenant... Jo, ho sabem bé, els que hem hagut de treballar, els que som de llocs propers a la costa i ens ha tocat fer temporades a la costa de joves, que aquest, hi ha una sèrie de discursos que s'han anat repetint cada any, no? I és aquest del sector de l'hostaleria, dient que cada any és pitjor que l'altre. I bé, doncs, quan hi ha aquestes bones xifres, de la mateixa manera que quan va haver-hi la pandèmia deien que necessitaven ajudes milionàries per combatre els perjudicis que allò els hi provocava, o com posen el crit al cel cada vegada que ve alguna restricció, ja sigui per la sequera, o quan se'ls hi prohibia el fet de que es pogués fumar, que semblava que havia de ser l'apocalipsi, doncs també estaria bé que quan són temporades amb aquestes bones xifres, que fins i tot el ministre deia que era una temporada històrica, servís per solucionar greuges i dèficits que té aquest sector, com és el de la precarietat laboral, eh? No fa pas massa que sentíem el president de la Confederació Empresarial d'Hostaleria d'Espanya fins i tot fer mofa, eh? Això passava fa final de la temporada passada, final del 2023, que deia, el món de l'hostaleria sempre s'ha fet mitja jornada, de 12 a 12, no? I li feia molta gràcia dir això. Bueno, doncs estaria bé que quan hi ha aquestes bones temporades, que el sector, els empresaris que amb tot el seu dret treballen i treuen un benefici, doncs també servís per regularitzar la situació laboral que té els treballadors que han de fer temporada en sectors que tenen una precarietat crònica, no? Esperem que serveixi per solucionar-ho. Vacances de Setmana Santa a banda, lluny de les nostres fronteres, hi ha qui ho està passant molt malament, i una d'aquestes zones és on hi ha el conflicte a la guerra d'Ucraïna. 100 anys de ràdio, 100 anys de vida. Des de la Generalitat de Catalunya volem seguir recorrent aquest camí cap al futur. Generalitat de Catalunya amb els 100 anys de la ràdio. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Aquí Catalunya. Amb Gisela Rodríguez. Putin insisteix i ja està fent pagar a Ucraïna per un atemptat que han reivindicat uns altres. Putin està intensificant els atacs, Guillem. Sí, ni una sola paraula ha dit Putin sobre l'estat islàmic, que ha reivindicat la massacre per segon cop amb noves imatges de la matança a la sala Crocus, a l'àrea metropolitana de Moscou, als afores. S'han registrat més d'una trentena d'atacs amb míssils a diverses regions ucraïneses en les darreres 24 hores. Una pluja de míssils a la qual Ucraïna ha respost en 20 projectils que Rússia, des del Kremlin, diuen haver interceptat. Des de l'estat islàmic han tornat a atribuir-se l'atemptat de divendres i la Casa Blanca ho té clar. La intel·ligència americana no en té dubtes pel que diu Kamala Harris, pel que ha dit Kamala Harris, la vicepresidenta. No, there is no whatsoever any evidence, and in fact, diu que no tenen cap evidència, cap prova que doni suport a les tesis de Putin. Estat Islàmic ha difós un vídeo, en teoria, a priori, enregistrat pels agressors. I Rússia, que ensenya als terroristes. S'han difós imatges i vídeos del moment. Els terroristes acusats de perpetrar l'atemptat en el banc dels acusats han estat posats en disposició del jutge i els han imputat formalment càrrecs de terrorisme. Tenen la cara molt feta malbé, la majoria amb un ull de vellut, tenen parts de la cara, les galtes molt inflamades, dels cops que els han etzibat des que divendres van ser detinguts.
El jutge ha decretat presó preventiva per als quatre. Almenys tres d'aquests quatre acusats han estat identificats com a ciutadans del Tadjikistan, limítrofa amb l'Afganistan, on actua un dels països on actua una branca de l'ISIS, l'ISIS Khorasan. Els Estats Units i el Regne Unit afirmen que ja van advertir al Kremlin. D'un atac d'aquestes característiques, segons l'últim recompte, en l'atemptat van morir 137 persones, n'hi ha 180 més ferides. Des de la Unió Europea retreuen a Putin que hagi ignorat les alertes i asseguren que està sent incapaç de garantir la seguretat del seu propi país. A Rússia estan de dol i en l'esplanada de davant del recinte d'aquesta sala de concerts molts ciutadans hi estan anant a dipositar flors en memòria dels difunts. I també el corresponsal de la sèrie El País a la capital russa ens deia que ara mateix la ciutat està blindada, encara més blindada. A Marc, tenim un estat islàmic que ha reivindicat l'atemptat, Estats Units, Regne Unit, que ja et van advertir d'aquests possibles atacs per part d'estat islàmic, però un Putin que s'entesta a mirar Ucraïna. I nosaltres, que tenim aquí tan fresc l'11M, hi trobem molts paral·lelismes, moltes similituds amb el que vam viure aquella vegada. Sí, tens tota la raó. Han passat 20 anys i el que venia al cap en les últimes hores llegint les diferents tesis que donen tant des dels Estats Units o fins i tot els propis autors de l'atemptat que reivindiquen l'autoria d'aquesta matança que hi ha hagut a Moscou, i el fet venir al cap aquella frase de hay dos líneas de investigación, no? Veritat? Passen... Això tant diu de qui està manant a dia d'avui a Rússia com de qui manava fa 20 anys a l'estat espanyol, no? Jo m'he quedat amb una frase que has dit tu, crec que era quan feies l'editorial, que has dit l'ordre global està més empantanegat que mai, veritat? I és que més enllà de la desgràcia que ha passat a Moscou, amb 137 morts, crec que poden dir 180 ferits, les xifres realment són esgarrifoses, doncs potser val la pena pensar o intentar intuir quin efecte pot tenir això. És a dir, tenint en compte que tant Estats Units com el Regne Unit diuen nosaltres ja veníem advertint que hi havia aquest risc d'atemptat, estaria bé saber quin efecte pot tenir, un cop ja ha passat la catàstrofe, un cop ja ha passat aquesta matança. He sentit que França també ha posat l'estat d'alerta màxima per risc terrorista. Doncs intentar prevenir, ja sé que és complicat, amb fets d'aquesta magnitud, però no baixar la guàrdia davant dels efectes que pugui tenir això a nivell internacional. I això pensem que passa amb uns Estats Units, amb uns Estats Units on governa un personatge com Joe Biden. Imaginem què passaria potser amb uns Estats Units governats per Donald Trump, no? Per aclarir una mica més la situació que està vivint o que s'està vivint a Rússia, per entendre una mica més aquest posicionament de Vladimir Putin, saludem ara l'Abel Riu, és politòleg especialitzat en els països de l'antiga Unió Soviètica. Abel Riu, bon dia. Hola, bon dia. Primer de tot, què és l'ISIS Khorasan? L'ISIS Khorasan és una franquícia, una marca de l'ISIS, que va ser creada cap al 2015 aproximadament, i que opera sobretot a la regió de la Gran Àsia Central, especialment a l'Afganistan, però també al Pakistan, i en alguns casos també ha tingut presència, ha comès algun atac a països de l'Àsia Central, del que vindríem a dir, el que es vindria a considerar l'Àsia Central exsoviètica, no? És a dir, els cinc estats. I el que fa és una mica reivindicar la creació d'un estat islàmic, d'un califat islàmic en aquesta regió, no? Històricament, en alguns moments, se li havia denominat, doncs, la regió del Gran Khorasan. És evident que també, doncs, per diferents motius, doncs, durant els darrers anys, un dels principals enemics declarats d'aquesta organització ha estat Rússia, per la seva presència, que es considera també colonial o postcolonial als països de l'Àsia Central, però també pel rol que ha jugat, doncs, a països com l'Afganistan o també a Síria, no? Sense anar més lluny, amb el seu suport al govern de l'Assad en la seva lluita, entre altres actors a la zona, contra l'ISIS, especialment el 2015 i 2016, però també durant els darrers 2-3 anys amb el suport que han donat des del govern rus al règim talibán, que és enemic també declarat de l'ISIS, d'aquesta branca, sobretot de l'ISIS Khorasan, no? I és per això que també, doncs, Rússia ha sigut víctima, o interessos russos també a l'exterior, a la pròpia Afganistan, han sigut víctima d'atemptats d'aquesta organització, sense anar més lluny, al setembre del 2022.
l'ambaixada russa a l'Afganistan va patir un atac a mans d'aquesta organització. Dic, malgrat que Occident, els Estats Units, el Regne Unit, tothom li esteu, la comunitat internacional li està dient a Rússia, ha estat Estat Islàmic, Estat Islàmic ho ha reivindicat, no només ho ha dit una vegada, sinó que, a més, també ha difós imatges. Putin s'entesta en assenyalar Ucraïna. Això serà aprofitat per Putin per atacar amb més intensitat? Ja hem vist que s'han produït nous atacs en aquella zona, però la cosa preveu que hagi d'anar més? Bé, atacs se'n produeixen des de fa 2 anys. Vull dir, Putin no necessita motius addicionals per portar a terme la seva guerra criminal i genocida contra Ucraïna, el que sí que això li pot servir per justificar mesures en l'interior de Rússia de caràcter repressiu, per intensificar encara més el control social de la població i, sobretot, per exemple, de caràcter mobilitzador de cara a possibles futures onades de mobilització de tropes per reforçar justament els esforços militars i bèl·lics en el teatre ucraïnès. No? I s'ha parlat durant la darrera setmana de la possibilitat de que Rússia, durant les properes setmanes o mesos, podia portar una onada addicional per aconseguir entre 300 i 400 mil tropes més per reforçar les seves capacitats operatives al teatre ucraïnès. I és evident que aquesta situació d'excepcionalitat afegida i el fet de poder assenyalar, per molt que sigui una falsedat absoluta, no? O basat en falsedats, però per molt que aquest relat que estan construït els pugui permetre assenyalar Ucraïna com responsable o com a part implicada en aquests atemptats, doncs, evidentment, els serveix per alimentar aquest relat i és evident que ho estan fent i ho seguiran fent durant les properes setmanes, sense cap dubte. Abel, tot i això, tot i que fins i tot era previsible que Putin apuntés cap a aquesta direcció, el mandatari va trigar 24 hores a parlar. No sé si tu fas alguna interpretació d'aquesta demora en les explicacions. Bé, no és la primera vegada que passa, vull dir. També juga amb els silencis en moltes ocasions i, en tot cas, ja va haver-hi representants governamentals i també des del propi Parlament rus o la mateixa Margarita Simonyan, la totpoderosa directora de Russia Today, que ja van apuntar, ja van començar a alimentar, igual que van fer alguns mitjans propers al Kremlin com Comersant, o també des de canals de Telegram de bloggers militars fins al Kremlin, ja s'estava cuinant una mica aquesta versió, ja s'estava alimentant aquesta teoria de la conspiració i també una mica amb l'expectativa, no?, de què pogués dir Putin, que finalment va fer aquesta compareixença o aquest vídeo que es va publicar 19 hores després dels atemptats. Però vaja, el terreny ja està una mica abonat perquè després Putin confirmés, i una mica sense apuntar directament, però assenyalant la possibilitat o assenyalant aquest espai de grisos, no?, de dir, bueno, els terroristes van ser capturats, suposats terroristes, no?, a 140 quilòmetres de la frontera ucraïnesa, que de fet estava aquella localitat on suposadament els van detenir, o almenys una part d'ells, estar també a la mateixa distància de la frontera amb Bielorússia. Això ja l'ha servit per apuntar aquesta via de la conspiració, dir, no, el que estaven fent és fugir cap a Ucraïna, on tenien, segons les seves paraules, una finestra oberta, és a dir, els estaven esperant per donar-los refugi, és a dir, hi havia una col·laboració prèvia, és a dir, hi havia un pla en el qual les autoritats ucraïneses i els seus serveis d'intel·ligència havien format part. No? Això, evidentment, té una causa i és, sobretot, l'aliment d'aquest relat, no? De dir, primer, els hi serveix per no tenir que reconèixer que segurament s'han produït errors pel que fa als serveis d'intel·ligència i a les forces de seguretat pel que fa a la prevenció d'aquest atemptat comès per ISIS, pel qual ja hi havia hagut avisos i pel qual, segons les autoritats nord-americanes, ja s'havia donat informació a les autoritats russes sobre la possibilitat que això es pogués produir i se'ls havia proporcionat intel·ligència al respecte. Tot i així, no s'ha volgut evitar, aquesta és una de les grans preguntes també, exactament quina informació, quin tipus d'informació tenien les autoritats russes, i segon, li permet justament aprofitar per alimentar els relats que els interessa des del punt de vista de la creixent hostilitat, evidentment, no només amb Ucraïna, sinó també de retruc amb Occident, no? A veure, bon dia. En aquest sentit, el fet de que és evident que Putin instrumentalitza aquest atemptat a fi efecte d'intentar sufocar que la dissidència i, com deies, no?, de controlar el discurs públic, de controlar el relat. Però més enllà de l'efecte que això pugui tenir en el conflicte que Rússia té obert amb Ucraïna, el fet de que França hagi activat l'alerta terrorista i que
faci una crida per extremar les precaucions, com interpretes l'efecte que pugui tenir més enllà del territori rus o ucraïnès aquest atemptat? Bé, això és una incògnita, evidentment. També és cert que, aviam, una de les explicacions que podrien, d'alguna manera, afegir més context al per què ara, no? Per què es produeix aquest atemptat en territori rus justament en aquest moment. Una de les explicacions plausibles és perquè justament els serveis secrets, l'FSB especialment, doncs estan molt focalitzats, estan molt centrats en justament el que és la creixent hostilitat i sobretot els esforços relacionats a nivell d'intel·ligència amb la guerra ucraïna i amb els esforços bèl·lics allà i també, evidentment, amb Occident, no? Amb aquesta hostilitat. Clar, aquesta és una situació que no es produeix en els països occidentals. És a dir, ara mateix hi ha una situació d'una certa major vulnerabilitat a nivell d'intel·ligència a la Federació Russa que segurament no es produeix en una proporció tan important als països occidentals, no? Per la importància que té relativa aquesta guerra per Rússia en relació a la importància relativa que té i els esforços que estan posant en intel·ligència els països occidentals. En tot cas, és evident que per una qüestió de prevenció o de precaució, doncs França i possiblement altres països incrementaran el seu estat d'alarma i prendran mesures addicionals. Però la lògica apunta a que, justament el ISIS Khorasan, en aquest cas, ha aprofitat també aquest context més favorable i que no és descartable que el puguin seguir aprofitant a partir d'ara, no? Tenint en compte aquesta situació de major vulnerabilitat de Rússia per la seva exposició, de recursos, sobretot, també a nivell d'intel·ligència, al teatre ucranès. Abel Riu, politòleg especialitzat en els països de l'antiga Unió Soviètica, gràcies per aclarir-nos tots aquests dubtes. A vosaltres, bon dia. Adéu-siau, bon dia. Hem parlat de Rússia, fixem-nos ara en què passa a casa nostra, al taulell polític. Aquí, Catalunya, amb Gisela Rodríguez. Tornant de Setmana Santa, arrenca la campanya de les eleccions basques i d'aquí a un mes exacte serem ja en campanya electoral a Catalunya. Els partits enllesteixen les seves candidatures de cara al 12 de maig, ultimant els noms que encapçalaran les llistes. Fem un repàs. El primer de fer el pas va ser Pere Aragonès. Marina. A finals de gener, Esquerra sorprenia oficialitzant l'elecció d'Aragonès com a candidat a la presidència. En aquell moment ningú no parlava de la possibilitat d'unes eleccions avançades. El proper 12 de maig, la ciutadania de Catalunya triarà entre la responsabilitat o la irresponsabilitat. Això deia el dia que va convocar eleccions, ara fa 12 dies, i sembla que hagi passat una eternitat, eh? Només fa 12 dies d'aquest anunci. Déu-n'hi-do. Illa, però, és el favorit. Tots els sondejos publicats fins ara situen el PSC com a virtual guanyador de les eleccions el 12 de maig, amb millors resultats fins i tot dels que van obtenir el 2021. Han estat pendents d'altres coses i no han aconseguit res. I dic amb tota humilitat que l'única president de la Generalitat que pot aconseguir un finançament just i resoldre també aquest problema som jo mateix. Ara bé, guanyar les eleccions no és garantia de res. Illa ja va quedar primer a les últimes eleccions i no va aconseguir vestir una majoria per governar. Ara, però, la situació és diferent. Ara ja s'ha trencat definitivament la política de blocs i tant Esquerra com Junts pacten obertament amb el PSC. Puigdemont, que prepara el retorn. O això diu. Assistiré igualment al ple del Parlament si tinc majoria per ser investit. La setmana passada, en una conferència des d'Elna, l'expresident anunciava que serà el candidat de Junts i que renuncia a ser eurodiputat, que no es presentarà a les eleccions europees del 9 de juny. Per tant, és un tot o res, perquè o és president de la Generalitat i pot ser investit, o es queda sense la cobertura, sense l'escut que li dona a nivell judicial el fet de ser eurodiputat. Avui el Biach serà proclamada candidata. S'havia arribat a especular amb la possibilitat que de Colau fes el pas, però no ha estat així. El Biach, que ha capitanejat en nom dels comuns les negociacions fallides pels pressupostos i que ha acabat forçant les eleccions, repeteix com a candidata, també torna a ser candidat per Vox, Ignacio Garriga. Però és que hi haurà una altra candidatura d'extrema dreta, la de l'alcaldessa de Ripoll, Sílvia Orriols, que ha oficialitzat que es presenta. Amb Aliança Catalana, el partit ultraindependentista i xenòfob, per tant, seran finalment 5 partits independentistes que es presentaran a les eleccions catalanes, Junts, Esquerra i la CUP, els habituals, més Aliança Catalana i la candidatura que impulsen Clara Ponsatí i Jordi Graupera, es diu Alhora. Aquests dos últims pugnen per encapçalar el que s'ha batejat com el quart espai independentista, un quart espai
que a qui podria mossegar vots és a Junts per Catalunya. I només queden per confirmar els noms de la CUP, el PP i Ciutadans. Divendres, Ciutadans va trencar les negociacions amb el PP per una llista conjunta, cosa que va provocar la dimissió del secretari general del Partit Taronja, partidari de dissoldre's a la llista dels populars, en contra del que defensaven pesos pesants com Jordi Cañas o Carlos Carrizosa. A l'altre costat hi ha una guerra oberta entre Alejandro Fernández i Alberto Núñez Feijóo. Marc, aquest és el terreny, aquest és el taulell polític que tenim damunt la taula i amb aquesta, doncs, que encara queda per confirmar què passa amb els candidats al Partit Popular i Ciutadans que, pel que sembla, no aniran plegats. Sí, té molta raó la Marina, que diu que sembla que hagi passat molt de temps des de l'anunci de convocatòria d'eleccions, i és que a la política catalana els esdeveniments se succeeixen a una velocitat que pràcticament ens atropella. Tenim que ara recent el dia que Esquerra Republicana va proclamar a Pere Aragonès, va anunciar que seria el candidat, després per tancar aquell soroll intern que hi havia si seria Oriol Junqueras, si podia ser Oriol Junqueras, si s'aplicava l'amnistia o si seria Pere Aragonès. Pere Aragonès dient: no, les eleccions seran quan han de ser, el que situava el calendari a febrer de 2025. I llavors, en qüestió de setmanes, s'han precipitat els esdeveniments i, evidentment, el cop de teatre de la setmana passada de Carles Puigdemont anunciant el que semblava ser aquest rumor que cada vegada agafava més cos i era la possibilitat de que fos el candidat de Junts per Catalunya. Veurem. Està molt ben explicat això de que l'entrada en joc d'aquests nous partits, ja sigui el cas de l'ultradreta d'Aliança Catalana, que personificat en la figura de l'alcaldessa de Ripoll, o fins i tot aquesta plataforma que patrocinen Jordi Graupera i Clara Ponsatí, veurem quin efecte tindrà això per acabar de trastocar un independentisme que les enquestes ja el situen en una situació de debilitat respecte al PSC, veritat? Jo crec que Salvador Illa en aquests moments el que deu tenir són ganes de que arribin les eleccions, no? Perquè és allò que tothom el va situant com a favorit i ha tingut una tàctica com de no em moc gaire perquè... Que no passi res que m'estronqui el plan, no? Exacte, i en aquest sentit, no? Doncs és allò que dius, bueno, que arribi el dia de les eleccions i que jo m'hagi desgastat el mínim possible. Veurem. És cert que Carles Puigdemont arrisca, Fem ara una petita pausa, que la publicitat mana, però reprenem després d'aquesta pausa l'actualitat política i descobrint si realment PSOE i Esquerra estan parlant o no de referèndum. Aquí Catalunya, amb Gisela Rodríguez. SER Catalunya. 100 anys de ràdio. Segur que molts de vosaltres esteu renovant la cuina o canviant-ne l'estil. Doncs això us interessa, perquè Schmidt us porta opcions fascinants. A Schmidt treballen els teus projectes de manera personalitzada i aquest mes de març tenen ofertes excepcionals de fins al 20% de descompte. I si estàs fent un canvi de look integral, també trobaràs tots els mobles per la teva llar. Armaris, vestidors, mobles de saló, banys... A més, estan 100% compromesos amb el desenvolupament sostenible en el seu procés de producció, amb dissenys respectuosos amb el medi ambient. Ves-hi i emporta't de regal la il·luminació dels teus mobles, només fins al 31 de març, a les botigues de Barcelona Schmidt Ronda General Mitre i Schmidt Diagonal. Disfruta de tu tradición en San Vicente del Zors. A las 9:30 de la noche, procesión de Jueves Santo con Diana Navarro, Antonio Cortés, María Carrasco, Joaquín el Duende y muchos más. Organizado por la Asociación Cultura Andaluza Amigos de Granada, la Cofradía del Cristo de la Salud y Nuestra Señora de la Soledad y la colaboración del Ayuntamiento de San Vicente del Zors. Hola, sóc l'Alfred Rodríguez Picó i us vull parlar de la humitat. La pluja fa que la humitat afecti greument la vostra casa. Infiltracions, capil·laritat, condensació, salitre... Des de fa més de 50 anys, Murprotec soluciona definitivament els vostres problemes d'humitat. Demaneu el vostre diagnòstic complet i gratuït al 900-102-103. Murprotec, 900-102-103. És en Picó qui us ho diu. Lo auténtico ya está aquí. Café Pastelería Giovanni Spinelli. Ya hemos abierto. Con nuestras sabrosas especialidades de la Lombardía italiana, hechas por el maestro pastelero Giovanni Spinelli. Como la colomba pascale para esta Semana Santa. O los tiramisú. ¡Qué bueno! ¿Has probado nuestros panetones? Café Pastelería Giovanni Spinelli. En Pals. Síguenos en Facebook. Aquí Cataluña. Amb Gisela Rodríguez.
Passa un minut de 9:15. Hem repassat com està el taulell polític en quant a líders i candidats de cara a les properes eleccions del 12 de maig, però és que també és notícia esbrinar si PSOE i Esquerra estan parlant de referèndum. De moment, el Partit Socialista ho desmenteix, Marina. Clar, jo crec que aquí el que hi ha és allò de la batalla pel relat. Això després que aquest cap de setmana Marta Rovira hagi dit que en les reunions setmanals que tenen amb els socialistes, amb la presència del mediador, s'està parlant ja de referèndum. Des del PSOE ho desmenteixen, fons del partit confirmen que es reuneixen amb Esquerra, però que en aquestes reunions encara no s'aborda aquesta qüestió en profunditat, que aquesta serà l'última carpeta a abordar amb els independentistes i que no creuen que sigui fàcil trobar-hi una solució. Això sí, sí que reconeixen els socialistes que Esquerra sí que parla de referèndum en les reunions. Per tant, en parla Esquerra, no en parlen com a tal en una negociació. I Pedro Sánchez, que ataca el PP per la seva ofensiva contra l'amnistia. Laura Pons, bon dia. Hola, bon dia. Sánchez acusa els populars d'instrumentalitzar les institucions després de l'última maniobra dels de Feijóo. Sí, l'amnistia ja està al Senat, on els populars hi tenen majoria i ara intenten dilatar els tempos per aprovar-la. De fet, dimarts passat ja es van activar els passos per un xoc constitucional entre el Congrés i el Senat, al considerar que la norma és inconstitucional. Un moviment que ara Sánchez critica acusa el Partit Popular de formació tòxica. Lo que hacen es utilizar las instituciones contra, en este caso, todo aquel que no piensa como ellos. ¿Qué hacen con el Senado? Pues utilizan el Senado contra el Congreso de los Diputados. El que fa el PP és instrumentalitzar les institucions i utilitzar la mentida, assegurava Sánchez, com a forma de fer política. El xoc constitucional que obligarà el Tribunal Constitucional a pronunciar-se sobre la llei d'amnistia abans d'hora. La majoria del Congrés està a favor de la llei, però no passa el mateix al Senat, Laura. El xoc constitucional està regulat a l'article 73 de la llei del Tribunal Constitucional i contempla que el Senat el pot plantejar si considera que un altre òrgan constitucional, en aquest cas el Congrés, envaeix les seves atribucions. Un cop s'activa aquest mecanisme, el Senat té un mes per votar en ple la decisió i comunicar el conflicte al Congrés. Si la cambra baixa però no revoca la suposada invasió, el Senat podria elevar el conflicte davant del Tribunal Constitucional, qui finalment s'haurà de pronunciar sobre la llei. Gràcies, Laura. Marc, el Partit Popular, que posa totes les eines que té a l'abast, desplega tota l'artilleria per evitar o per bloquejar al màxim possible aquesta llei d'amnistia. Sí, no crec que pugui sorprendre ningú aquesta estratègia del PP. És a dir, des de ja quan tot just es començava a parlar de la negociació de la llei d'amnistia, ja va haver-hi una sèrie de moviments per intentar de desqualificar el redactat de la llei sense que ni tan sols s'hagués fet públic ni una sola línia, no, de l'articulat d'aquesta llei d'amnistia. De fet, en aquest sentit, precisament per això sobta tant el fet de que Junts per Catalunya faci aquesta aposta decidida per posar una data sobre el futur retorn de Carles Puigdemont a Catalunya, no? El fet de dir... serà aquí el dia que es pugui fer el debat d'investidura. Carai... El propi partit que reconeix que determinats representants del Poder Judicial, determinats jutges, faran maniobres per intentar torpedinar, per intentar minar l'eficàcia d'aquesta llei, el mateix partit que t'està reconeixent que el PP fa, com es diu en el futbol, pel civil i pel criminal, no? Fa servir totes les eines per intentar evitar que es desplegui aquesta llei, doncs tot i així t'estan dient, no, tal dia serà aquí, no? Bueno, està per veure. Realment venen setmanes molt interessants perquè és evident que aquí tothom ha posat les cartes sobre la taula. Deixem la política a banda perquè també hi ha una qüestió que aquest cap de setmana, n'hem parlat durant setmanes o durant dies, però aquest cap de setmana ens ha deixat a tots bocabadats i és l'anunci de la princesa de Gales, de Kate Middleton. El 12 de maig hi ha eleccions al Parlament de Catalunya. Per assegurar-te que podràs votar, ja pots consultar les llistes del cens i comprovar que hi estàs inscrit correctament. Ho pots fer a INE.es, trucant al 900-343-232, a les delegacions provincials de l'Oficina del Cens Electoral en tot moment, i al teu ajuntament o consulat entre el 25 de març i l'1 d'abril, període en què hi podràs fer rectificacions. Més informació al 012 o eleccionsparlament.cat. Generalitat de Catalunya. Aquí Catalunya. Amb Gisela Rodríguez. I want to take this opportunity to say thank you personally for all the wonderful messages of support and for your understanding whilst I've been recovering from surgery. It has been an incredibly tough couple of months for our entire family, but I've had a fantastic medical team
who've taken great care of me, for which I'm so. Divendres, la princesa de Gales, Kate Middleton, anunciava que tenia càncer i que s'està tractant amb una quimioteràpia preventiva. La futura reina d'Anglaterra ho va anunciar en un vídeo publicat i difós pel Palau de Kensington. Kate Middleton porta sense agenda pública des del 25 de desembre, després del seu ingrés hospitalari per una cirurgia abdominal, i des de llavors, Gisela, silenci absolut havíem tingut. Silenci fins que l'equip de comunicació del Palau dels Prínceps va publicar una foto de Middleton amb els seus fills manipulada en Photoshop. Una foto que volia servir per calmar l'ambient i que va provocar l'efecte contrari, i va afegir més soroll al cas i va donar peu a rumors i teories de tota mena sobre l'estat de salut de la princesa. Per aclarir-ho tot plegat i frenar l'onada de rumors i suposicions, Kate Middleton s'ha gravat en un vídeo i ha explicat que quan va ingressar per fer-se aquesta intervenció de la que parlàvem, no es pensaven que fos un càncer, però que les proves fetes a posteriori van confirmar la situació i, com a conseqüència, ha començat un tractament preventiu contra aquest tumor. I Carles, del silenci a dos comunicats en menys de 24 hores. Sí, a través d'un comunicat, els prínceps Guillem s'han centrat ara en la recuperació de la seva dona, i la princesa Kate han volgut fer saber públicament que estan, diuen, profundament commoguts i agraïts per les mostres d'afecte rebudes per part de tot el món. Ara per ara, des del Palau, són clars i diuen que informaran quan sigui el moment oportú de la tornada de la princesa a la vida pública. Diuen, però, que ho farà quan tinguin el vistiplau del seu equip de metges. Saludem a Simon Hunter, que és periodista del The Times. Bon dia, Simon Hunter, bon dia. Bon dia, què tal? Bien, ¿cómo está el Reino Unido después del anuncio de Kate Middleton? Pues conmocionado, la verdad. Hemos cambiado una situación de mucha especulación a mucha simpatía hacia la princesa y al príncipe Guillermo. Yo, de hecho, he estado en contacto con amigos y con familia, y hasta he hablado con un miembro de mi familia muy cercana que estaba llorando al escuchar la noticia. Se ha vivido todas estas últimas semanas en Reino Unido de una forma muy diferente de cómo se ha vivido fuera de España, fuera de Reino Unido, con tanta presión, tanto interés para saber exactamente lo que estaba pasando. Y yo creo que los británicos estaban siendo mucho más cautos, respetando la privacidad de la princesa, y ahora que sabemos lo que estaba pasando, pues es que hay un montón de simpatía. Si ya era el miembro de la familia real, si Kate ya era el miembro de la familia real con más popularidad, pues esto no ha hecho nada que ayudar esa situación y como te digo, muchísima simpatía hacia los príncipes. Por lo tanto, podríamos decir que fuera del Reino Unido ha acaparado muchos más titulares y tertulias y programas de televisión y de radio que dentro del propio Reino Unido. Sí, es que simplemente el tono ha sido muy diferente, porque lo que ha pasado es que obviamente el Reino Unido, todo el mundo estaba al tanto de la situación, pero con la chapuza de la foto retocada con Photoshop, pues eso ha servido para traer los focos de los medios internacionales a esta situación. Y claro, y eso combinado con la existencia ya de tantas teorías de conspiración, de tantos vídeos ya existentes en TikTok, de creadores de contenidos preguntando ¿dónde está Kate? ¿Qué está pasando? Pues es que, claro, es una historia muy jugosa y con el tema de la foto, pues eso ha servido para traer la atención no solo de los medios internacionales, sino de todo el mundo a la situación. Y se ha tomado, vamos, solo hay que ver los famosos o los columnistas que ya están pidiendo perdón por su actitud, por sus preguntas, por lo que han escrito, para ver que mucha gente se ha pasado mucho en tomar esta situación como algo de una broma o algo frívolo, cuando al final estamos hablando de una persona que tiene unos problemas muy serios de salud. ¿Cómo queda ahora la corona inglesa? Porque tenemos a un rey Charles, también en tratamiento por cáncer, a Kate Middleton en esta situación, el príncipe Guillermo, luego tenemos pues su hermano que se desvinculó de la corona y está en Estados Unidos. ¿En qué situación queda? ¿Todo el peso recae ahora mismo sobre Guillermo?
Sí, bueno, podemos decir que la familia real está inmersa en una crisis, pero no es una crisis de su propia creación, como ha sido el caso en otros momentos. Estas desgracias, como decimos en inglés, las desgracias suelen llegar en tres y justo, como dices, o sea, tenemos a Kate Middleton con un cáncer, el rey Carlos III con un cáncer. También diagnosticaron a Sarah Ferguson, ¿sí?, con un cáncer de piel hace poco. Entonces, sí, estamos hablando de una familia real que ya ha sido... Lo que quería hacer Carlos era tener una familia real más pequeña, con menos miembros que trabajan, como lo llaman en inglés, los working royals, o sea, los miembros de la familia real que van a actos oficiales y tal. Obviamente, el único peligro con eso es que si pasa una cosa así, que de repente varios miembros de la familia real están de baja por sus problemas de salud, o en el caso de Guillermo, va a estar de baja cuidando a su mujer y cuidando a sus hijos, pues es que deja a una familia real pues muy, muy pequeña. De hecho, la princesa Ana se quejó de esto públicamente en una entrevista hace tiempo, antes de todos estos acontecimientos. Entonces, sí, podemos hablar de una familia real en crisis, pero como te digo, el público británico está siendo muy comprensivo, la prensa británica se está portando de una forma ejemplar y están apoyando a los miembros de la familia real en este momento, porque cree que todo el mundo tiene el derecho a una baja médica. Y creo también que todo el mundo tiene su derecho a su privacidad. Desgraciadamente, dado el vacío informativo que había alrededor de la situación de la princesa Caterina, pues es que no se ha respetado esa privacidad, y eso puede explicar de alguna manera por qué ha tomado esta decisión sin precedentes de sacar un vídeo para explicar exactamente lo que está pasando. Simon Hunter, muchísimas gracias por atender la llamada de la Aquí Cataluña. Gracias a vosotros. Igualmente. Déu-n'hi-do la família reial britànica a Marc. Sempre ens hem acostumat a girs de guió per coses buscades. Aquesta, malauradament, doncs, s'han trobat amb el drama que es troben, d'altra banda, moltes famílies que no formen part de la reialesa. Vull dir, ells no són l'únics, però déu-n'hi-do. Exacte. Mira, jo en aquest sentit per això pensava que la capacitat que va tenir Kate Middleton a l'hora de fer el seu missatge, d'explicar-se amb aquesta serenor i aquesta claredat el procés que estava vivint, crec que té la capacitat, o pot ser un... no sé si una ajuda, però com a mínim ajudar a que la gent que està afectada per un problema d'aquesta mena, per un problema de salut com és un càncer, no? Moltes vegades el fet de que acabes empatitzant amb algú que dius, veus, no estic sol en aquest sentit. També li no? passa. Exacte, i em sembla que el fet de que ho expliqués d'aquesta, amb aquesta, insisteixo, amb aquesta claredat, doncs si alguna lectura positiva em puc fer, és aquest, no? El fet de que si serveix, ni que sigui mínimament per aportar cert consol a les persones que estan en aquest procés, i d'altra banda, tampoc entenc, amb el bé que s'explica i amb aquesta facilitat que té de transmetre el seu missatge i d'aconseguir que la gent empatitzi amb ella, per què van trigar tant? És a dir, ara el periodista del The Times deia, oh, és que s'ha embolicat molt, s'ha embrutat molt tot el que envolta a la família reial anglesa, com s'ha especulat. Bé, és que potser el fet de que triguessin tant a donar una explicació raonada... Jo no dic que hagin de revelar el drama que segurament estan vivint internament, no? Però, com a mínim... Però sí, el fet de ser un personatge... O sigui, tenen dret, abans ho dèiem o ho hem dit durant aquest programa en algunes ocasions, no? Una cosa és el dret a la privacitat i a la intimitat, o sigui... Un cop ho diu, perquè és un personatge públic i no és un cantant o un artista, sinó que és la futura reina. I Gisela, i a més, no oblidem, van divulgar una foto que estava manipulada, clar, trucada. Clar, sí, llavors sí, dius que no com embolica que fa fort, no? Marc Rovira, periodista del País, gràcies per ser un dilluns més moltes amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Ens retrobem d'aquí unes setmanes. Igualment.
I nosaltres seguim parlant d'aquesta qüestió perquè és cert que Kate Middleton va fer aquest vídeo, va explicar que, en part, doncs, tampoc, a banda de la seva privacitat, no s'havia dit res per preservar també la privacitat dels seus fills i perquè abans ho volia comentar amb els seus fills. Són pares tots dos de tres fills petits. I per això volem plantejar com abordar la qüestió d'una malaltia d'aquestes característiques, de quina manera es trasllada a un fill. Hem convidat a l'Anna González, que és psicòloga del Centre Calí de Sant Pau. Anna González, bon dia. Bon dia. De quina manera podem traslladar als fills una situació com aquesta, com la que ha patit Kate Middleton, com a pares, quan són pares? Pues... és important sempre poder-les comunicar, encara que sigui un moment difícil, no?, pels pares, però és important poder-les dir, poder-les incorporar, no?, en aquesta situació, perquè els nens des de ben petits es donen compte, no?, de que alguna cosa està passant al seu voltant i necessiten també comprendre, no? Llavors, utilitzar, òbviament, un llenguatge senzill, no?, adequat, també dependerà una miqueta de l'edat dels nens, no? No és el mateix, potser un nen de 4 o 5 anys que un nen de 10, però tots necessiten saber, no? Llavors, això, utilitzar paraules molt clares, comprensibles, frases curtes, no? Curtes, també dosificar una mica la informació, i és important en aquell moment també tindre contacte visual, no? I és de mirar-los a ells directament, tindre espai també per resoldre dubtes i preguntes que puguin sorgir. Els nens ho entenen? Que hi ha nens... Digues, perdona. Endavant, no, perdona. No, dic, si els nens ho entenen, o sigui, ho entenen més fàcilment del que nosaltres ens podem pensar. Sí, utilitzar un llenguatge, com deia, no?, comprensible, i tant que ho entenen més fàcil. També és veritat que els nens potser no tenen aquesta por que tenim els adults, no?, perquè llavors per això és important també poder-los parlar amb tranquil·litat i amb naturalitat, no?, i desmitificar una mica la malaltia. I suposo que deu ser més difícil com més grans són, no? Potser probablement per això que apunta, pel tema de la por o de la prendre de consciència. Clar, quan són una mica més grans, potser, no?, ja podem tenir més consciència o que els ha arribat més informació o altres casos, altres situacions, però bueno, també per això és important deixar-los espai per fer preguntes, que consultin. És veritat que en determinades edats, no?, potser a les adolescents els costa més preguntar perquè tenen por, però sempre pues, intentar estar oberts a que ho facin. No? A vegades el fet que no parli no significa que no es preocupi. No? Llavors és important això, dar-los l'espai. A vegades també pot aparèixer inclús culpa, no? Llavors és important abordar això i treure-los tota la... no?, desmitificar una miqueta els pensaments que puguin tenir entorn a aquest tema. Una de les coses que s'ha dit de Kate Middleton, no?, aquests dies en què no en sabíem res i quan finalment hem sabut que era el que estava passant, és per què no ho ha dit abans, no? Però és veritat que afrontar-ho o dir-ho, no, moltes persones no ho diuen per... Vull dir, no ho sé vosaltres com a psicòlegs què aconselleu. Sí. Bueno, clar, però si la persona primer necessita estar preparada per poder-ho dir. Per poder-ho dir primer necessita haver-se adaptat i acceptat aquesta situació. Al final, no?, rebre un impacte de rebre un diagnòstic és un impacte emocional en el que un s'ha de fer, no?, s'ha d'acceptar una mica la situació, abordar i també poder llavors caminar en aquestes emocions que poden aparèixer. No? Llavors jo crec que necessitava temps, potser, segurament, no?, la família per abordar-lo, després per fer-li front i poder-li dir als nens i després poder-li comunicar a la resta de la població. No? És normal que hi hagi aquest espai de temps. Algunes famílies triguen més, altres menys. Clar, en aquest cas és diferent, no?, perquè a més és una figura pública. I l'altra cosa que ens ha cridat l'atenció, segurament per contraposició, perquè ens trobem amb un rei Charles que ho diu des del primer moment, no?, emet aquest comunicat on diu m'estic tractant d'un càncer de pròstata en el seu cas, i ens trobem Kate Middleton, doncs, que no és per fins que arriba tota aquesta pressió i tot el rebombori que s'ha creat que acaba sortint. El fet també de dir-ho, depèn o de fer-ho públic, hi ha un factor d'edat?
d'edat de la persona. D'edat de la persona, exacte. El fet de... sí. No sé si el rei Charles pot haver pensat una mica, jo ja en la vida he fet tot el que havia de fer. Kate Middleton té una altra situació completament diferent. És una persona d'uns 40 anys amb uns criatures petites. Clar. Jo crec que depèn més del caràcter, no? Del caràcter de cadascú. També és una persona que és més extrovertida, potser li costa menys que una persona més introvertida. I també, òbviament, depenent de les conseqüències. Com dius, no? Una família, no? Que té nens petits, no? Tot el que comporta, la por que es pot generar, i això pot fer que llavors triguin més temps i que necessiti més espai, no? Per poder-lo acceptar o digerir. Doncs ho deixem aquí. Anna González, psicòloga del Centre Calí de Sant Pau, gràcies per atendre la trucada d'aquest programa. Moltes gràcies a vosaltres. Vinga, adéu-siau, bon dia. I nosaltres fem ara una petita pausa i després tornem amb tota la informació. La ràdio celebra 100 anys. 100 anys de vida i 100 anys d'història mirant cap al futur. Des del Consorci de la Zona Franca en volem desitjar molts més. Consorci de la Zona Franca amb la ràdio. SER Catalunya. 100 anys de ràdio. Renfe informa. Aquesta Setmana Santa, Renfe reforça els seus serveis a Catalunya. Renfe ofereix centenars de destinacions i més freqüències que ningú per oferir-te el millor desplaçament al millor preu. Gaudeix d'aquests dies de manera segura, còmoda, ràpida i sostenible amb els trens de Renfe. Consulta tota la informació i compra ja el teu bitllet a les estacions o a renfe.com. Renfe, el teu tren. Aquí Catalunya. Amb Gisela Rodríguez. Moment de repassar les notícies més importants del dia. A aquesta hora torna a obrir l'oficina. El Dani Alves hauria de pagar el 1 milió d'euros que li demanen de fiança per sortir en llibertat provisional i a les portes de Brians 2. Hi tenim el Pol Valero. Bon dia. Bon dia. Han passat 5 dies des que el jutge li va obrir la porta a la llibertat condicionada previ pagament d'1 milió d'euros i la defensa del futbolista, que creu que ja està en condicions de reunir els diners. Hi ha molta expectació. Sí, de fet, hi ha molts periodistes aquí concentrats a la porta. Alves no va aconseguir abonar aquest 1 milió d'euros ni dimecres, ni dijous, ni divendres. Això vol dir que ha passat tot el cap de setmana a la presó. I avui, quart intent, que l'entorn del futbolista espera que sigui el definitiu. A les 9 han obert l'oficina de l'Audiència Provincial on s'han de consignar els diners. Hi ha temps fins a les 2, tot i que divendres el termini es va allargar una hora extra perquè semblava que la defensa estava a punt d'aconseguir els diners per fer efectiva la decisió del tribunal de deixar Alves en llibertat provisional després de 14 mesos en presó preventiva. Un cop hagi pagat els diners, el tribunal emetrà l'auto de llibertat i llavors Alves podrà preparar-se per sortir en algun moment del dia d'avui. I la Fiscalia de Barcelona, que ha presentat recurs contra aquesta llibertat provisional? Sí, perquè tot i que la mesura inclou la retirada dels seus dos passaports i l'obligació de comparèixer setmanalment als jutjats, el Ministeri Públic creu que es manté el risc de fugir del Brasil, un país que no extradeix els seus ciutadans condemnats per delictes sexuals. De fet, segons la Fiscalia, aquest risc ara, després de la condemna a 4 anys i mig de presó, encara és més gran que abans. I els funcionaris de presons, que volen aprofitar l'expectació d'aquest cas per amplificar la seva protesta, avui torna a haver-hi una munió de càmeres, ara ens ho deies, a la sortida de Brians, i allà que aprofiten els funcionaris per convocar. Sí, també estaven convocats a les 9, ara em sembla que són una 20a, veurem quin quòrum hi ha, perquè plou i a Setmana Santa, o sigui, tampoc és el moment que hi ha més facilitats per venir aquí. Hi ha una pancarta a la presó que diu "Tots som Núria", recordem la treballadora assassinada per un intern a Mas d'Enric, i els funcionaris que continuen demanant la dimissió de la consellera Obesart i tota la cúpula de presons, i també demanen més mesures de seguretat a la seva feina i que se'ls reconegui com agents de l'autoritat. Doncs gràcies, Pol. Qualsevol cosa, a vosaltres, ens demanes pas. Dia de dol a Rússia per l'atemptat de divendres a una sala de concerts de Moscou, mentre Putin s'acarnissa contra Ucraïna com a represàlia. Putin, que apunta a Ucraïna com a responsable de la matança. I això que l'atac va matar 137 persones i en va ferir 180 l'ha reivindicat l'Estat Islàmic. Aquesta nit la justícia russa ha enviat a presó preventiva 4 dels detinguts imputats de terrorisme. Els han identificat com a ciutadans de Tadjikistan, país limítrof amb l'Afganistan, on hi activa una branca de l'ISIS, enemic declarat de Rússia. Atacs se'n produeixen des de fa 2 anys, vull dir, no necessita
motius addicionals per portar a terme la seva guerra criminal i genocida contra Ucraïna, el que sí que això li pot servir per justificar mesures en l'interior de Rússia de caràcter repressiu, per intensificar encara més el control social de la població i, sobretot, per exemple, de caràcter mobilitzador de cara a possibles futures onades de mobilització de tropes. Isabel Riu, politòleg especialitzat en els països de l'antiga Unió Soviètica, en declaracions a l'Aquí Catalunya. I Telegram, que deixarà de funcionar avui? És quan les operadores de telefonia hauran de rebre l'ordre de bloquejar l'aplicació. Fins ara encara no han rebut l'escrit, tot i que el veredicte de l'Audiència Nacional és de dissabte. S'ordena tancar aquesta xarxa, l'alternativa WhatsApp, arran d'una denúncia d'Antena 3, Mediaset i Movistar Plus, que diuen que Telegram els pirateja el contingut. D'aquí a uns instants ho analitzarem amb l'experta en xarxes i internet, Jenny Roca. I col·lapsa pels exàmens de conduir. Més de 60.000 persones fan cua i això fa que s'hagin d'esperar fins a 9 mesos de mitjana. Sí, és el temps que ha d'esperar algú que hagi aprovat el teòric per poder pujar a examen. 5 mesos per poder començar les pràctiques i 4 més per fer la prova final. Ara mateix hi ha a Catalunya 62.000 persones sense data per examinar-se. I això és un problema enquistat des de fa anys a casa nostra. Per la falta d'examinadors, així ho denuncia la Federació Catalana d'Autoscoles, diuen que moltes estan fins i tot al límit d'haver de tancar. A partir del mes que ve, la DGT amplia el nombre d'examinadors. I avui tenim una nova excusa per parlar i escoltar Shakira, perquè els 40 han anat fins a Miami a entrevistar-la. Antes que nada te agradezco lo vivido, por favor déjame hablar, no me interrumpas, te lo pido lo que... Com ens agrada Shakira, no la interrumpes, te lo pide, no la interrumpes. Toma ja. Divendres ja vam fer un monogràfic sobre el nou disc de la colombiana, Les mujeres ya no lloren, i a l'entrevista Shakira explica que va haver de lluitar molt per convèncer que la seva música en castellà i no en anglès sonés a la ràdio. Cuando yo empecé me tocó convencer a los directores de las estaciones de radio, ejecutivos de casas disqueras, pero Hips Don't Lie, que decía en Barranquilla se baila así y la tocaran en la radio norteamericana, era como uno de los más grandes logros de la vida para mí en ese momento, ¿no? Era casi un imposible, un milagro. Ahora las cosas son diferentes, el mundo canta y baila en español, ha pasado mucha agua debajo del puente. Shakira, Marina, parla de Hips Don't Lie, un autèntic himne. Jo tenia 3 anys el 2005, mira, i llavors va ser un himne. Mira, això t'anava a preguntar, 2005 què? Jo tenia 3 anyets. Sonava així. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman... Donava el meu casament, aquesta cançó. Ah, el sí? Vídeo de recull de la festa del meu casament és amb aquesta cançó. Però no patiu, perquè a l'entrevista amb los 40 també hi ha hagut moment, també hi ha hagut temps pel salseo, pel coti, per coti. Soy una mujer, y como te digo, nadie me tiene que decir cómo tengo que sanar. Es un proceso en el que cuando estás ahí luchando para renacer o morir, nadie tiene ese derecho de decir pero... Reivindica Shakira el seu dret a curar les ferides de l'amor. Que estava buscant a Spotify a veure com anava el tema del disc, no? Perquè just va ser divendres, Les mujeres ja no lloren. En el top 50 de cançons més escoltades només n'hi ha una del nou disc de Shakira. I és Cohete. És la que va guanyar la playlist, oi? És la que fa amb Rau Alejandro. I que ha sonat a les discoteques aquest cap de setmana. A veure, el tema és que colar entre els més escoltats alguna de les noves cançons, que seran bones, les noves cançons, sí, però no són tan bones com les que ja tenien i que també formen part d'aquest disc, perquè ha tret temazos en aquest últim any, que és el que hem anat repetint. I tu que dones fe que ha sonat a les discoteques, eh? Aquesta cançó ha sonat aquest cap de setmana, m'han dit els meus amics. Sí. T'ho han dit els teus amics, tu no hi dones, no? Tinc una amiga que diu que... Veig que heu sortit tots molt de festa, no, aquest cap de setmana? Per què ho dius? No serà per la veu? Mira, per la teva veu... Dic, però no sabia si tenia el Lauro i el Marino a primera hora. I atenció, perquè Carles Tamayo és a punt d'entrar. Oh, my God. Càmeres a punt. Ai, mare de Déu. Gran! Tamayo, l'audiència no ho està veient, però Carles Tamayo, que ha entrat en bicicleta, mullat de dalt a baix... I que no pot treure el peu del pedal. Amb aquesta Orbea. Home, una Orbea. Una Orbea, és una bicicleta... Nena. No té el micro encès, espera, no podrà pas parlar. Que no té el micro encès, però diu que s'ha enganxat un peu, bé amb el cas... La bicicleta que estàs van amb la sabata enganxada a la bicicleta. Sí, clar. I m'he enganxat com un dient... Com quan fas espinning, cales. M'he enganxat un perquè si t'enganxes dos, em passava que m'ha passat fa una hora, que he parat un pas a zebra, tenia tots els peus enganxats, no he pensat en treure'l, i de cop he fet cling. Uau, has vingut des de casa teva. Des de casa meva, visc a Masnou, a 26 km segons posa el mòbil. Ui, molt bé, i vens sense treure... No vens... Bueno, perquè he arribat fa 20 minuts. Ah, val. Però he arribat així, eh?
És que la setmana passada jo vaig fer una promesa aquí, vaig dir, sí, vindré en bicicleta. I escolta'm, t'hauríem de saludar. Buenos días, Titán. Havia de tocar amb la bicicleta. Havia de tocar una mica la bicicleta abans d'anar a Marroc. Home, clar que sí, a més les promeses sempre s'han de complir i per Setmana Santa encara una mica més, no? Aquesta Setmana Santa ja. Home, sí, ja pràcticament, res, quatre dies. Amb el Tamayo, mentre es treu tot l'avituallament que porta, les ulleres de sol, el casc, la motxilla i tot, amb ell obrim la barra del mar. Ai, del mar, no, del bar. És que veig el Marc Tarrida. La barra del Marc. Sí, exacte. El Marc Tarrida, que ja és aquí, ja l'heu sentit. Doncs res, va, vinga, posem la sintonia i tot el que avituall aquest estudi Toreschi en una barra del bar. Aquí, Catalunya. Amb Gisela Rodríguez. I amb els tetes, perquè avui tenim el Tarrida i el Tamayo, no? Bé. Que fem els tetes. No me'n recordava de, home, dels aquest tetes. Aquest tàndem que feu, no? És que a mi el cervell no funciona bé, estic molt cansat. Ja, sí, estic molt cansat. A quina hora t'has despertat tu avui? Jo a les 8 del matí. I clar, tu per venir des d'aquests fer aquests 26 quilòmetres fins aquí, quan has trigat? Jo sortí de casa a les 7:30, més o menys 7:40, i el mòbil diu que he tardat una hora, però jo no he tardat una hora, he tardat més. Perquè hi ha una aplicació que et diu els quilòmetres que has fet, mira, he anat a 19 quilòmetres per hora, ojo, eh? I llavors què has fet? Passeig marítim, no sé, ràpid, tot? No sé. Sí, tot el passeig marítim està super ben connectat, eh? Des de casa fins aquí hi ha un carril bicicleta, excepte el camí aquest de les Rambles, que aquí ho he fet fent semàfors i esquivant taxis i ja està. T'he de dir que el look que portes és com si fos carnaval, de cop i volta, perquè és la persona menys ciclista que he vist a la meva vida. Em sento superridícul. Ai, que s'ha deixat els guants posats. Ai, clar, no, és que ja m'he acostumat, ja no. Clar, ja és un ciclista, ja. Ja és un ciclista en mi. Exacte, ja forma part de la seva vida. Tamayo, a veure, a banda d'anar en bicicleta, pluja no et trobaràs, allà al desert? Quan hi vagis? Estem segurs d'això, perquè jo ja no... Sí, no? Jo, home, vés a saber. Jo quan vaig estar al Sàhara, per la nit feia una fred de cuidar. Això sí, eh? Això sí, però pluja segur que no. Escolta'm, tu utilitzes Telegram? El poc, però l'utilitzo, sí. Sí. I el Marc Tarrida fa cara de tele què? Jo no, jo el Telegram l'utilitzo. Vull dir, hi ha amics que només em deixen parlar amb ells per Telegram. Sí, per obligació, més que per altra cosa. Sí, sí, sí. Però i aquests amics per què només volen parlar per Telegram? Perquè són activistes polítics i diuen que allò està més encriptat. És que, de fet, a Telegram ja hi ha... es fan servir tota la comunicació als partits polítics. Han anat canviant d'una banda a l'altra. I terroristes, terroristes també. Va començar la CUP fent aquesta comunicació per Telegram ja fa molts anys, però tots han anat passant allà. I no es poden fer cap. I ara, des d'aquest matí, estan passant els grups de Telegram a WhatsApp. És a dir, la via de comunicació que tenen a través de Telegram, els mitjans de comunicació, ja estan començant a crear grups a WhatsApp per fer-la pel que ha de passar avui. I els que esteu a casa, que si potser esteu pensant, i ara aquests per què parlen de Telegram? I ara per què la Marina està dient que els que estaven a Telegram s'estan passant a WhatsApp? Doncs tot té una explicació, Guillem Favo, perquè... podria ser avui que Telegram deixés de poder-se utilitzar a Espanya, perquè les operadores de telefonia esperen l'ordre del jutge Pedraz. Quan la rebin tindran 3 hores per bloquejar l'aplicació de missatgeria. Posem una mica d'ordre i expliquem d'on ve tot plegat. Sí, perquè aquest veto, aquesta restricció, Telegram es va negar a respondre a una petició del magistrat sobre el contingut pirata de Movistar Plus, Mediaset i A3Media, que circula a la xarxa social. Telegram que admet arxius pesants i això fa que puguem veure-hi pel·lícules, fins i tot. Per això l'ordre de bloqueig. Sempre s'ha dit que és una aplicació amb un xifratge més potent que altres, més que WhatsApp. És el canal, com deia la Marina, que empren partits polítics, també dissidents polítics o fins i tot grups vinculats al terrorisme. Quan parlem de Hamas, en la guerra a Israel, Hamas fa les seves comunicacions a través de Telegram. Saludem el Genís Roca, que és expert en transformació digital i l'hem trucat en més d'una ocasió, però ara el tornem a necessitar. Genís, bon dia. Molt bon dia, què tal? Molt bé, escolta, t'ha sorprès aquesta decisió del jutge Pedraz de bloquejar Telegram? No, m'ha semblat perfectament possible. No, el jutge Pedraz fa moltes coses i algunes es mereixen molta opinió, però aquesta no em sembla especialment problemàtica. Al final... és cert, la llei preveu que això es fa així. Quan algú fa continguts il·legals en una plataforma, imagina que en lloc de parlar de continguts a Movistar estiguéssim parlant de pederàstia. Quan tu localitzes que en una plataforma hi ha continguts il·legals, per exemple, de pederàstia, la plataforma té l'obligació d'actuar. La plataforma té l'obligació d'agafar aquell usuari i treure-li el compte, bloquejar-lo o fer alguna cosa. I si la plataforma no fa res, al final la responsabilitat l'ha d'assumir la plataforma.
Llavors, hi ha gent posant continguts il·legals a Telegram, avises a Telegram, Telegram no et contesta, tornes a avisar a Telegram, Telegram no et contesta, i això ho fas N vegades, i al final és, pues mira, tanco Telegram. Et sembla, per tant, proporcional? Em sembla... Sí, és tan fàcil com contesta. O aquests comptes que estan fent coses que la llei diu que són il·legals, avisa'ls, tanca, no sé, espavila, fes alguna cosa. Però si no fas res, t'arrisques a això, sí. Ara fa un moment... Ja sé que seria més fàcil agafar i dir ai, la llibertat i la democràcia i tal, però hi ha un marc legal de protecció, per exemple, de menors o etcètera, i has de respondre. Ara fa un moment, no, la Marina apuntava, o el Marc Tarrida, no, apuntaven que Telegram era utilitzat sobretot doncs, per determinades persones o determinats polítics emetre els seus missatges, i que alguns d'ells doncs, ara ja s'estaven passant també a WhatsApp. Per l'audiència que no tingui per la mà la qüestió Telegram, per què les organitzacions opten abans pel Telegram que no pas pel WhatsApp? S'ha apuntat sempre a la seguretat, però això és així? Sí. Fan bé si el motiu era la seguretat, fan bé de marxar de Telegram, perquè això és un fals mite. Ah, no és veritat. O sigui, Telegram és més segur, no és veritat. De fet, n'hi ha que s'han passat de Telegram a Signal, no? Que diuen que encara és Line, més, Line, més segur. No? Hi ha un que es diu Line? Signal. Els partits van a Signal. A veure, espera, un moment, que hem de fer, exacte, que hem de fer una mica un croquis aquí. Veure, primer de tot, Genís, Telegram no és segur tant com ens havien pintat que ho era. A veure... Telegram havia sigut molt segur i tenia diferents característiques. A part del nivell d'encriptament que podia tenir, de punt a punt, etc., també tenia això que fan de que no contesten. Quan un jutge li diu, escolta, ja que hi ha continguts il·legals aquí, fes a favor d'actuar, i ells passen i no contesten. Quan la policia els demanava les comunicacions d'algú, tampoc contestaven. Llavors, si tu eres un activista de certa causa... tenies la garantia de que si la policia, per exemple, la policia espanyola els hagués demanat alguna cosa, ells no haguessin col·laborat, segur. No? Llavors, per això alguns consideraven que era més segur. Però Telegram és un projecte que està començant a tenir greus problemes econòmics. Per fer-nos una idea, per cada 100 que gasta, poder estar ingressant 10 o 15... i això ja comença a ser una miqueta insostenible, i el tipus de rondes de finançament, l'altre dia una persona que ho coneix bé m'ho explicava, el tipus de rondes de finançament a les que estan anant comencen a ser una miqueta rares, i ja comencem a no saber qui hi ha darrere de Telegram, ni quins calés, ni quins interessos, i objectivament Telegram ja no sembla un territori segur. Tampoc ho és... WhatsApp ho és perfectament segur a nivell tècnic, i a nivell polític poder no ho és tant, perquè si la policia digués dona-m'ho tot d'aquest usuari, segurament li donarien. I potser si la conversa és de seguretat, el més raonable ara seria Signal. Llavors els que estaven a Telegram ara, està tothom marxant. Clar. I això pot ser un cop mortal per l'aplicació, perquè ja anaven justets. Genís, aquest veto que l'hem vist a altres països, no sé si tens informació del que ha passat en altres indrets, perquè també he llegit que és... Que no vull incitar ningú, però que és força fàcil burlar la restricció i accedir a Telegram des d'un altre servidor. No sé si tenim altres precedents. Sí, no té gaire problema, és ben fàcil. Per exemple, Telegram ja havia sigut tancat anteriorment a Brasil, a Indonèsia, a Rússia... a la que Telegram faci cas del que, en aquest cas, el jutge li demana, i els 7, 8, 10, 15, 100, jo que sé quants són, comptes que Movistar i no sé qui més ha denunciat, procedeixi i els tanqui, llavors el jutge diu, vale, ja era hora, i llavors el tornes a obrir. Normalment està tancat 24-48 hores. Doncs, Genís Roca, gràcies per il·luminar-nos una mica més en tot això que té a veure amb Telegram i amb aquestes aplicacions i desmentir mites que creiem d'algunes d'elles. Gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres. Vinga, adéu-siau. Adéu. Jo he de dir que estic ara entrant a Telegram, que funciona encara. Funciona.
feia molt temps que no hi entrava i m'he adonat que estic dins el grup de WhatsApp de Vox. Ah, molt bé, Tarrida. Això diu molt de tu, eh? Esperem que per un reportatge que vas fer i que ara no recordes. De Telegram, sí, de WhatsApp, no, de Telegram. Que va intentar fer, però que es va cagar a les calces, sí, i no hi va anar. Exacte, recordareu, aquest va ser, no? Aquest va ser. Una nit electoral però, que havia de passar, sí, cap allà. Sí, és veritat. Sí, mira, sort que tenim la Marina, que té una memòria extraordinària, ja, i ens ho recorda tot, eh? Vull veure jo tu amb els fatxes allà a primera línia, a veure què passa. A veure, Tamayo i Tarrida, vosaltres teniu ressaca avui o no? Jo em podria haver tingut... Perquè veure, us estic preguntant com si el següent tema que fem haguéssiu anat junts, sí, al Festival, no, de la Cervesa. Som amics, però no tant. És no, no tant. No. No, no, no tant, i jo m'havia despertat molt d'hora per agafar una bicicleta. Clar, és veritat. Jo arribo a estar de ressaca i ni en broma pillo la bicicleta. Tu saps la força mental que he tingut que tenir jo aquest matí per dir, vinga, va, vinga amb bicicleta? No, no. Jo no, perquè hi vaig anar jo. Jo sí que hi vaig anar. Tu sí que hi vas jo anar? Vaig anar? Jo vaig anar, però hi vaig anar al matí, migdia. I ens va passar tota la tarda i vaig poder pixar tot l'alcohol de la meva sang. Per tant, ara mateix estic correcte. I això ho diem perquè tot seguit parlem de la BCN Beer Festival. Cervesa, és la que m'agrada a mi. Cervesa, el cos de vull sentir. O castanyà, no, això? Tots els de la taula presents sou de cervesa? Sí. Jo estic intentant deixar-ho. O sigui, com sí. Si per tant, la resposta no, ets perquè, de cervesa, sí. És que justament ara vaig quedar fatal perquè ahir em vaig prendre una, però que portava igual 6 o 7 mesos sense prendre cervesa. Sí. I què va fer que ahir prenguessis una? Em va venir de gust, perquè feia calor. A Madrid feia moltíssima calor. Sí, llavors ja era com venir una miqueta de gust. 6 o 7 mesos, jo recordo que a Madrid algun sopar, alguna Epa. Cervesa. Sí. Bueno, doncs i a part 4, que la canya madrilenya, aquest és un dels punts de debat que vam tenir, la canya madrilenya és més bona que la canya catalana. I és difícil estar a Madrid i no prendre una cervesa, perquè és que aquí, mira, un tema de debat. Oci és prendre alcohol. És impossible sortir a algun lloc, perquè, clar, si l'aigua ja val 2 euros i la cervesa... Mira, vaig anar al bar Caligari aquest de Pablo Iglesias. Sí. Sí. Vaig anar Garibaldi, sí. Ja l'han tancat. Com que ja l'han tancat? No, que es veu que... Jo vaig anar... Mira, explico una anècdota ràpida. Sí, sí, tant, no? Explica. Vaig passar per allà davant i vaig dir, bueno, entro, perquè ja em tenia curiositat. Vaig demanar una Estrella d'Am, 3 euros. No eren preus populars, que diguéssim. No. 3 euros l'Estrella d'Am. I justament el dia següent... l'han tancat perquè hi havia un problema amb una tovalleria d'aigua. I els meus amics estan dient que jo he fet algo. Les cloaques de l'estado. Sí, els meus amics estan, Carles, t'hem pillat. No, jo no ho tinc res a veure, eh? Li ha durat poc el negoci, de moment, a Pablo Iglesias. En tot cas, aquest cap de setmana s'ha celebrat el Barcelona Beer Festival a la Fira de Montjuïc, que, per entendre'ns, vindria a ser l'Oktoberfest? És exagerat. No érem mai a l'Oktoberfest, però crec que a l'Oktoberfest hi ha més problema d'alcoholisme que no pas a la fira de cervesa artesana aquesta, que també diré, es diu Barcelona Beer Festival, i un 45... M'estàs corregint, no? Perquè jo ho he dit com a la catalana. No, ara vinc això, que el 45% dels expositors que hi havia allà eren locals, eren d'aquí Catalunya. Doncs no sé per què collons ens posem al cap en fotre títols en anglès si tot Déu és català allà dintre. Perquè és més guai, no? Bueno, sí. La gent de dintre era molt guai. Jo només tinc una crítica i és el nom del festival aquest. És Oktoberfest, però per puretes, no? A la catalana. Vale. Val, Carles Coso, de què rius tant? Perquè era guai, és com antic, no? No, perquè has d'anar, no sé si el no sé guai si encara guai, es diu, eh? Es diu o no es diu, clar, és que, escolta'm, n'ha d'anar amb compte. A veure, va, explica'ns, Tarrida, que van obrir divendres i fins ahir diumenge, sí, però tu no t'hi vas estar els 3 dies allà. Això, home, ni boig, no. Jo vaig anar diumenge, que es notava que la gent, l'afluència de la gent ja començava a baixar, perquè em van dir que dissabte allò havia sigut una bogeria, que no s'hi podia ni estar, de la gent que hi havia. A mi m'agrada molt la cervesa artesana, sóc molt fan de la gent que fa. No t'agrada la cervesa artesana, Marina, no. Que has fet aquest no. Soroll gutural. No. Atenció, perquè estarem... No fa passar la set, la cervesa. Estarem algun dia d'acord, tu i jo, o sempre hem d'estar... Ja ho notaràs el dia que estiguem d'acord. Primer escoltarem el reportatge del Tarrida, però espero que l'Arnau Rovira, que és director de Cervesa Espiga i secretari de Cervesa Artesana de Catalunya, no ens pengi el telèfon després d'aquestes declaracions de Marina Fernández. Jo estic molt a favor de la cervesa artesana. Molt bé. També considero que és gent que ha tingut una crisi de 40 anys i doncs que s'ha posat a fer cervesa. Ai, perquè Déu no tenia res més a fer. Van amb bicicleta pel matí per la tarda amb cervesa. Però sóc molt fan d'ella. A mi la cervesa torradeta, no? Allò que comencen a dir noms de llúpols i mira, coses que no sé què vol dir. Mira, un moment, és que hi és. Arnau Rovira hi és. Hola, Arnau. Arnau Rovira. Bon dia. Hola, bon dia. No ens penjarà el telèfon, oi? Després de... Estava divertida la conversa. Estava divertida, val, perquè dic, tinc la Marina aquí criticant i l'altra que surt a defensar i em diu que és una cosa que fan els majors de 40 per no sé quina raó. Doncs, en defensa home. Meva i de la cervesa artesana diré que a mi m'agrada la cervesa aiguachirri. Per tant, en defensa meva i de la cervesa artesana diré que això m'agrada l'aiguachirri per passar la set. Per això no m'agrada la cervesa artesana. Bueno, i n'hi ha d'artesana també d'aiguachirri, eh? Vull dir, al final és una qüestió d'estils de cervesa, doncs eh? No ho he explorat. No és tant si és artesana o...
O no. Arnau Rovira, no pengis perquè hem de seguir parlant en una estona, però abans volem escoltar tot el que es va trobar al Marta Rida en aquesta Barcelona Beer Festival. Bon dia, tafaneres. Avui hem vingut fins a la fira de cervesa artesanal més destacada del sud d'Europa. O dit d'una altra manera, a la fira de la crisi dels 40 anys de certes persones que en lloc de comprar-se una moto han decidit fer cervesa. Això d'aquí és un dispensador que serveix per netejar el gotet. Tu apretes i et neteja el got directament perquè te'n puguis posar més. I jo penso, com a societat, no avançaríem si això servís per netejar el cul, també? Què podria dir, fer? A mitja plaça Catalunya. Tot de sortidors i de cop molta gent posant el culeta i... Xos! És que hi ha gent que passa molta estona fregant amb el paper i al final allà t'acabes fent mal. Vale, nosotros tenemos una cervecería en Zaragoza, en La Cebada. ¿Pero quién eres? Yo, Raúl. Ahora, Raúl. Hombre, vas contentillo, ¿eh? Se me nota ya, ¿eh? Sí. Me notas, ¿eh? Sí, bueno. Nosotros estamos hermanados con Chimay, con Orval, con Sanfuyen y soy el único local en España que tiene la double de barril. ¿Te creerás que no he entendido una palabra de lo que me has dicho? Estamos hermanados con el monasterio de Chimay. Chimay es un país de algún sitio, ¿no? No, Chimay. A mí me suena Xiaomi, que es una marca de móvil. Chimay es una cerveza, tío. Es una cerveza trapense. Tú cuando tengas que leer una cerveza, la tapas. Tú lo mueves bien movido, aspiras dos o tres veces. Que te llegue hasta el fondo. That's what she said. Ay, qué gracioso eres. Estem a l'Ovilot. Una granja cervesera. La nostra manera de produir les cerveses que ens produïm la nostra matèria prima. El que vol dir que som agricultors i cervesers. Fes-me així una carta ràpida. Vinga, va, tenim una cervesa que destaca pel llúpol, una cervesa sense alcohol, una cervesa d'estil clàssic, cerveses àcides i cerveses que semblen gairebé licors que tenen 11 graus d'alcohol. Hòstia! Aquesta et calenta el morro bé. Ara mateix, quina et fotries? Ara mateix, l'àcida. Soc un apassionat de l'àcid. Fora de context, si dius que ets un apassionat de l'àcid... Ja, ho sabem, ja. Sin drogues, sin nada, pa què? Soc Judit Càrtex i jo dic que soc cervesera a 360 graus. No pel meu perímetre, sinó perquè faig des de l'elaboració de cervesa, la difong, la promoc, la venc i, sobretot, organitzo festivals. I d'on et surt aquesta passió per la cervesa? Des de ben petita. Jo, quan tenia 15 anys, als Reis els hi vaig demanar una caixa de Welldam i me la van portar. Policia Nacional, buenos días. L'any passat, a Catalunya es van fer 1.054 cerveses diferents. Collons. Això és molt catxot. Collons, vols dir que hi ha tant de mercat? Ja. Sí, l'estem eixamplant. Què en penses, tu, de les marques més comercialitzades, més la cervesa del dia a dia? És que me la bec només quan estic a un concert, per tant, estic tan pendent del concert que la cervesa... És purament... Conductor cap a la bolingueta, bolingueta borratxina, diguem. Amb responsabilitat. Amb responsabilitat. Quina és la teva cervesa preferida? Es diria que la cervesa que més m'ha impactat a la vida és la que m'estic prenent ara amb tu. Ah, sí? Clar, és la del moment. Ah. Ara estem amb birra, doncs... M'estic enamorant, jo crec. Home, és que estic molt bona. T'ho estic transmetent. No, és que estic tenint... Soc passió. Estic tenint com una petita catarsi. Perfecte, si vols, abandonem aquesta gravació. Fantàstic, i anem a fer el que haguem de fer. El que haguem de fer. Em sembla bé. Cuidado, eh? No sabemos beber. No sabemos beber porque si sabes beber, puedes beber mucho más cantidad. Dame unos tips. Para poder beber más, lo que vas a hacer es después lavar la copa, pero beberte el agua con la que lavas la copa. Esto es agua sucia. No, tiene un poquito de cerveza y nada más. Tienes una pinta de ser la típica que al final de la fiesta se bebe el agua de los floreros. Sí, ¿cómo te pensas que entreno? Qué asco, ¿eh? T'utilitzaré per tancar el reportatge, perquè m'heu caigut bé. Per què es diu Hobbit? Hobbit de Hobbit? Sí, bueno, perquè Hop és llúpol en anglès. Llavors ja hem fet aquest joc de paraules. Tira-li llúpol, Hobbit. I també perquè som una mica friquis, els seus anells. Aquí tenim una que es diu Sam Valentin. Correcte. I aquí tenim un elfo i un enano. Una persona amb bananisme i una persona amb elfisme. I mira, es fan un petó, perquè és maco. Mira, jo, la cervesa, no sé si està bona perquè això està buit, però escolta, només per les risses, jo ja la comprava. Viva el amor y la cerveza. Vale, salud. A veure, Tarrida, va haver-hi una història d'amor. Què va passar després? Hòstia, la Judit... Sí, aquí hi ha una tirada de canya i no de cervesa, amb tota regla, que bona, no? Aquesta... la Judit era una de les organitzadores del festival, una de les jefasses, i, hòstia, ho explicava amb una passió i tal, que jo vaig sentir cosetes, sí, jo sí. I, escolta, m'ha semblat sentir que hi havia una senyora que deia que has d'esbandir el got de la cervesa amb aigua i veure't el culín que queda. Sí, és una influencer beer influencer, que es diu, que té potser 40.000 seguidors a l'Instagram, i es dedica a ensenyar a beure a diferents alcohols a la gent, i doncs li vaig demanar uns tips per beure, i un era que quan tinguis el culet de la cervesa, doncs t'hi posis aigua, la barregis i segueixis bevent.
que és lo típic, que és, pues, has de beure un got d'aigua entre copa i copa. Però aquell culín de cervesa amb aigua, allò és com és una... Escarós. Bueno, és la cervesa que li agrada a la Marina, no? Suposo, aigua xirri. Aigua xirri aquesta que li agrada a ella. Mira, l'has vist, però Carles Tamayo, posava una cara quan has sentit... Sí, tu i jo ens hem mirat com hem dit, ai, uix, no? Sí, perquè és... Normalment, quan no tens on esbandir-ho, t'ho veus i dius, bueno, no vaig a esbandir la copa o demanar una altra i tal, però clar, t'ho veus una mica a disgust. Sí, sí, a mi em va fer fàstic, a mi em va fer fàstic, però ja li vaig dir... Sí, no és tòxic, noia. Però bueno. I això perquè fa... O sigui, perquè com beus aigua, en realitat tindràs menys ressaca. Perquè l'alcohol deshidrata. Claro, i claro. Tu necessites estar hidratat. Però per això també dir... és important, abans d'anar-te'n a dormir, beure molta clar, aigua. Però per això el consell, en comptes de dir, beu-te l'aigua xirri de la cervesa i tal, dir, vés amb una batella d'aigua, no? Sí, o vés al lavabo i beu aigua d'allà. Sí, sí, sí. Vinga, que tornem a incorporar la conversa a Arnau Rovira, que continua aquí, que per sort no ens ha abandonat. Arnau, aquests festivals, què? T'agraden? No creus que és una oportunitat de provar cervesa o que, bueno, és per fer quatre calarons pels organitzadors i poca cosa més? No, està molt bé. En el cas del Barcelona Beer Festival, crec que és el festival més professional que hi ha de cervesa, igual del sud d'Europa, diríem. Hi havia moltes marques internacionals. Sí que és veritat que aquest any s'ha prioritzat bastant el cerveser d'aquí. I hi ha una part professional que no sé si veu tenir l'ocasió de visitar, que era l'Imbriu, una mica com a tancat. Diumenge estava tancat, això. Era, no hi havia diumenge, sí, sí. Jo en el meu cas hi vaig anar divendres i diumenge matí. I llavors, bueno, el divendres sí que vaig tenir l'ocasió d'estar tota la part professional. Molt interessant, on hi ha molts proveïdors, tant de maquinària com de matèries primes, i una mica, en el moment que estem del sector, pues està bé que es facin aquestes coses, que es continuïn fent, perquè sí que és veritat que hem passat uns anys de crisi. Llavors, però igualment, en el sector de la cervesa artesana a Catalunya continua estant bastant dempeus. Nosaltres som un projecte gran, tenim 12 persones treballant, vull dir, fa 10 anys que vam començar, i ho vam començar amb 28 anys, no els 40. Ara t'anava a dir, dic, i per què va... Dit sigui de passada, dit sigui de passada. Dic, ja que et tenim aquí, que tu ets director de Cervesa Espica, perquè, exacte, per quina raó veu començar a fer cervesa? O vas començar a fer cervesa? Bueno, nosaltres al final érem dos persones que érem dos biòlegs i, bueno, aquelles coses que els biòlegs fan de tot. I llavors, bueno, els dos estàvem especialitzats en empreses alimentàries i en un moment determinat ens vam quedar sense feina i vam decidir, vinga, va, llancem-nos a muntar una fàbrica de cervesa. Ens agradava molt la cervesa, evidentment, i també va ser un moment on pràcticament artesana aquí a lo que és l'estat espanyol o Catalunya no existia. Fa cosa de 12 anys no hi havia pràcticament res a nivell de cervesa artesana, així com al nord d'Europa o centre-nord d'Europa sí que estava molt més desenvolupada la cultura de la cervesa. Aquí no n'hi havia. Aquí simplement bevíem, doncs, això, no? Estrelles i coses, o sigui, pixats, no? Que diem. Ui. I d'alguna forma vam dir, tenim la necessitat de fer cervesa amb cara i ulls, no? I una mica és el que nosaltres ens vam disposar o ens vam proposar en aquell moment. Clar, és que ara t'anava a preguntar... I la cosa es va anar fent gran... Sí, digues. No, acaba tu. No, i dic, la cosa, doncs, ens vam anar embolicant fins al dia d'avui, no? Que ho has anat fent gran, fins que has produït, fins que t'adones que has produït 250 cerveses diferents, que toques pràcticament tots els estils de cervesa, des de lagers fins a ales, fins a stouts, fins a negres, porters, el que sigui, no? Perquè al final l'important que nosaltres sempre hem dit és que si t'agrada la cervesa, doncs i et poses en aquest món, això és lo primordial, no? Són els que hem acabat aguantant, sempre som els que ens ha agradat més la cervesa, al final. I quina és la teva cervesa preferida? Bueno, hi ha cerveses per cada moment, jo sempre ho dic. Hi ha moments que et vindrà més de gust. Si estàs un dia calorós a l'estiu de 40 graus, doncs igual et vindrà més de gust una lager, una pils ben feta, una cervesa rossa ben feta, suau, de trago fàcil. En canvi, si estàs un dia d'hivern de pluja tancat a casa i mirant una sèrie del Netflix, igual et pots fotre una Imperial Stout, una cervesa negra amb cos de 10-11 graus, que te la pots prendre durant una hora i mitja, no? O sigui que a cada moment, diguéssim, que pot tenir una cervesa i un estil diferent. I després això, hi havia una noia, no?, que deia, no m'agrada la cervesa artesana, home. Hi ha molts estils de cervesa. Si estan ben fetes... Això va per tu, Marina. O sigui, perquè no s'esquan l'estil. Desconeixement. Sí, exacte. O sigui, al final, si algú et diu no m'agrada la cervesa, és que encara no ha trobat el seu estil. Perquè és com l'estil de cervesa n'hi ha... No, la gent que diu no m'agrada els musicals, ha de trobar el musical que li agradi. Ja es pot.
I segur que trobaríem un estil que li encantaria. I ho esteu popularitzant, exemple, en bars o no? Unes cerveses àcides amb fruites que semblen uns smoothies que segurament serien estils que per la gent que no li agrada la cervesa, per exemple. Ho esteu popularitzant en bars o no? Perquè potser també aquesta, no? Aquesta és la cosa. A més, també la birra artesana normalment no es pren tan freda, no? Si més no, jo tinc aquell record de quan vaig començar-la a provar fa molts anys i que era això precisament el que no m'agradava. Arnau, no en tinc idea, no en tinc idea. Depèn. A veure, és com tot, contra més freda estigui la cervesa, menys li notaràs el gust. Llavors, d'alguna forma, o sigui, una cervesa s'ha de prendre a partir d'uns 6 graus sempre, no? Per poder notar una mica com està feta i quins gustos té, no? De vegades aquí ens hem acostumat a prendre la cervesa quasi gairebé a 0 graus, que pràcticament no notes el gust i simplement et fa un efecte refrescant, però no te l'estàs prenent realment perquè vulguis notar els gustos o perquè t'agradi, no? Llavors, una mica... Arnau, jo tinc una teoria, que és que hi ha una diferència entre tres tipus de persones, que és els que feu cervesa artesana, sou gent que antigament havíeu sigut rockeros o punqueros, els que fan ratafia, que són més del club independentista i del club excursionista, i després hi ha els motivats de Barcelona que fan tomàquets al balcó del carrer Aragó amb gust a càncer. Confirmem això, que tu segurament en el teu passat has sigut punquero o ara rockero? Bueno, jo era bastant hippie, eh? Pensa que vaig estudiar biologia i tal, anava allà a la facultat, allà a la UB i tal, vull dir, al final... Però sí, tenia també un passat una mica més rockero. Veus? És que... Segurament. I escolta, hi ha un debat, no?, que és el d'on es tira millor la cervesa, perquè aquí a la redacció diuen que millor a Madrid, la canya. Jo crec que al final és un tema de rotació, és a dir, a Madrid segurament tiren més cervesa que aquí, i això fa que els tiradors normalment es mantinguin més nets. Però i després és un tema de neteja dels tiradors. Moltes vegades aquí, si vas a... Hi ha bars que no han netejat el tirador amb anys. Vull dir, per tant, a Catalunya som una mica més guarros. A Madrid tu demanes una cervesa i et posen una tapa allà que ja pots sopar pràcticament. Aleshores, això també fa que demanin una cervesa. Ah, també. Ben vist, però... I després ja hi ha un discurs, no? Hi ha una mentalitat que diu no, Madrid sempre l'han tirat millor. Llavors jo crec que això també influeix. Però bueno, hi ha una cosa que és la neteja dels tiradors, de l'equip que es fa servir per fer cervesa, que això jo he vist coses, bueno, bastant curioses. Eh? Quines coses? Bastant per no explicar. Vull dir, tiradors de bars cutres que, bueno, que la cervesa té un gust estrany. Jo sempre demano de botella per això. No. Sí, jo vaig veure una vegada Escarós, però verd. Verd? Sí. Ah, el tirador era verd. A un xiringuito. Sí, no m'he fixat mai en com és el tirador de quan demano una cervesa. Millor no fer-ho, ara no, veig. I ara que m'ho ha dit l'Arnau, no podré treure la vista del tirador. Jo sempre demano embotellada, perquè em va quedar un trauma. Hauríem de fer com el vi. És molt important això, els serveis, o sigui, que es netegin freqüentment les línies. També és veritat que si es tira molta cervesa, que és el que passa a Madrid, al final, i tot està més net. I, bueno, una mica... és cuidar una mica aquests aspectes del servir la cervesa, que de vegades les cerveseres industrials descuiden en aquest sentit. Però bueno, jo són coses que m'he trobat. Per exemple, cerveses àcides en tiradors, que no haurien de ser àcides, no? Que servirien per amanir una amanida, no? I tu te l'estàs fotent i dius, això no té bon gust, no? Però bueno... ben freda no es nota, és el que diem també. Arnau Rovira, director de Cervesa Espiga i secretari de Cervesa Artesana i Natural de Catalunya. Gràcies per ser a la barra del bar de l'aquí. Vinga, adeu-siau, bon dia. Vinga, moltes gràcies, adeu, bon dia. Ara volia mirar si teníem algun tirador en aquesta barra de bar, però està difuminat, no? En tot cas, si és, està difuminat i no sabem si ens referim al decorat. Aquells que ens seguiu a través de YouTube, doncs podeu veure que aquí a l'Estudi Toreschi tenim un decorat al darrere, una pantalla amb una barra de bar que recrea un bar i que miràvem doncs, si hi havia un tirador o no. Escolta'm, Carles Tamayo, a veure, avui has vingut de casa teva, aquests 26 quilòmetres, preveus tenir agulletes? Jo tinc agulletes ara mateix, o sigui, a mi em fa mal les cames ja. I tens alguna recepta per combatre les agulletes? Descansar, no? Descansar. Sí, no, estirar-me al llit i no fer res tot el dia. No sé, una cervesa. Una cervesa, sucre, sí. Sucre, no? No ho fèieu allò de... o no us havien donat mai un bueno, got jo, un bocata amb... de fuet, jo, que em menjaré. Un bocata de fuet? Sí, però això no va bé per les agulletes, no? Crec. O diuen que més exercici combat les agulletes, no? Ara de tornar, vull dir, té agulletes ara, però ara de tornar. Ah, clar, has de tornar, has de fer 26 quilòmetres més. Jo abans estava dient al Marc, abans d'entrar, jo els 26 quilòmetres que he fet fins aquí, perfecte.
O sigui, jo dic, amb això avui ja acabaria i diria, he fet molt exercici, perquè és molt exercici. Home, el problema és que ara tornar a casa. I clar, jo, amb es nou està... Ara sobre fa nivell, pujada. Clar, ara està per sobre el nivell del mar. Abans he baixat rapidíssim i ara haig de pujar. Que fa un pal. Sí, sí, sí. Serà mitja hora de pujar. O sigui que en lloc d'una hora en trigaràs probablement dues o una miqueta dos, més. Jo calculo dos, perquè tinc una reunió a les 12. Llavors. Estic pensant, de mal informatiu podríem fer un titular de Carles Tamayo... Ha agafat la bicicleta, saps? No, ha arribat o no ha arribat, per actualitzar una mica la situació. Sí, no? Envia'ns un missatge penso, quan arribis a casa. Queda, estem a 25. El 28 del mes que ve ja ens anem a Marroc. Ja, a fer la Titan. Si falta un mes o més? Jo no veig viable, eh? Jo li preguntaria al teu entrenador, el que vam entrevistar l'altre dia, al tema remei agulletes, o sigui, com combates, perquè tu demà no t'aixeques del llit o amb el cul encetat o amb les cames que et fan figa. Ell ens envia tota una sèrie de menjar com d'astronauta, de barrites energètiques de no sé què. Gels. Sí, sí, coses així que haig de provar per veure que em sentim bé i tal, però encara no m'ho ha enviat a Madrid. Aleshores, quan vagi a Madrid ho agafo. Sempre a Madrid. Sí. Vinga, Carles Tamayo, fins la propera. Marta Rida, també. Adéu-siau. Adiós. M'acompanyes, Marc? Sí, em caminant jo. Adéu. Aquí, Catalunya. Amb Gisela Rodríguez. La ràdio celebra 100 anys. 100 anys de vida i 100 anys d'història mirant cap al futur. Des de Catalunya Plans en volem desitjar molts més. Catalunya Plans amb la ràdio. Ràdio Barcelona. 100 anys de ràdio. Dalt del cotxe hi ha una nina que repica els cascabells. 30, 40, la mella... Si veus alcohol o prens drogues i condueixes, poses en joc la teva vida i la de la resta de conductors. L'alcohol i les drogues causen una de cada tres morts en accident de trànsit. Dalt del cotxe, 00. Generalitat de Catalunya, sempre endavant. Renfe és molt més que trens. Són persones, instal·lacions, innovació, sostenibilitat, vocació de servei. Descobreix els espais de Renfe a Catalunya i la gent que hi treballa. Renfe, molt més que trens. El podcast de Renfe. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. ¿Y tu panetone de qué es? De chocolate negro. Pues el mío de naranja y chocolate. Y nos queda por probar el de pistacho siciliano y naranja. ¿Y hay más? ¡Qué buena pinta! El maestro pastelero Giovanni Spinelli te presenta ahora los nuevos sabores de sus panetones. Pastelería Giovanni Spinelli. Pals, edificio Nou Centre. Panetones con nuevos sabores. El teu transport segur, ràpid i de confiança. Libra Logístic. Transport terrestre, aeri, marítim, nacional i internacional. Cobrint tota Europa amb servei diari d'agrupatge, doble xofer, camions propis i temps de trànsit reduïts. Més info a libralogistic.com. El món ha canviat i els serveis de manteniment de les calderes Saunier Duval també. Neix Mi Saunier Duval Connect. Gràcies a la connectivitat de les nostres calderes, ens podem anticipar les incidències i solucionar-les a distància. Fins i tot abans que us n'adoneu. Informeu-vos a connectivitat.saunierduval.es. Saunier Duval, sempre al seu costat. ¿Buscas momentos inolvidables en familia? Descúbrelos en el Big Fan Museum, donde experimentas la emoción de nuestras 8 instalaciones interactivas. Big Fan Museum. Abrimos todos los días, sin reserva, como la diversión. BigFanMuseum.com. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Aquí, Catalunya. Amb Gisela Rodríguez. L'entrevista que ve a continuació segurament us transporti al sofà de casa vostra. Encenem la tele i saltem una mica enrere, al 28 de gener de 1996. Diumenge 28 a la nit... Esclata a TV3 la nova gran història.
Nissaga de poder. Les emocions neixen de la terra. Ningú no ho sabia, que Nissaga de poder, amb en Mateu, l'Eulàlia, el Raimon i la Mercè, arribaria a tenir 3 temporades i 476 capítols. Saltem al 1999. És un 19 d'abril i arrenca Plats Bruts, la comèdia de situació de més èxit de la història de TV3. Amb un català col·loquial, el David, el López, l'Emma i la resta de personatges feien servir hòstia, pijo, susto, rotllo, i si no tirem tan enrere... El novembre del 2016 s'estrenava Merlí, amb Francesc Orella fent de professor de filosofia en un institut. Són 3 salts en el temps il·lustrats, només amb 3 sèries en català, i que han sigut un retrat de la societat. Però no les úniques. A l'Aquí Catalunya, avui parlem de Me l'imaginava més gran. Ho hem de dir així, no? Me l'imaginava més gran. Bueno, no sé si ho he fet gaire bé, la imitació. Un recull de la història de la ficció en català a partir de 40 sèries que han marcat els espectadors. I saludo la Mònica Montserrat, el David Paloma. Què tal, com esteu? Molt bé, molt bé, gràcies. No podia haver-hi una frase millor, ja que parleu de frases, que aquest me l'imaginava més gran. Que sí, ho deia l'Emperiues, era, diria? L'Emperiues li passava que l'arribar a qualsevol lloc, per començar a Barcelona, quan començaven el viatge amb un autocar, amb un minibús, i organitzaven un viatge per Europa... Doncs tot just entrar a Barcelona ja veia Colom i deia, home, me l'imaginava més gran. I mira, tot el que anava veient, tot li semblava sí, petit. Era una decepció constant, no? De fet, veia el minibús i... Clar, també se l'imaginava més gran. Mira, tenim el fragment. Veurem, no? Sí, el primer pis. Què voleu que us diga? Me l'imaginava més gran. Sabíeu que li van treure unes quantes tones de ferralla que li sobraven? No. Sí, les va comprar... Això és, com dèiem, O Europa, que es va estrenar el 12 de juny de 1994. Una sèrie que, per cert, només va tenir 13 capítols. O sigui, i la frase, com, la frase i la sèrie en si, com ha arribat a quedar interioritzada en les nostres vides? Sí, sí, de fet, hi ha algunes de les sèries que han tingut més èxit, que han estat més reposades i que tenim tots a l'imaginari, que han estat superbreus, perquè Tresina S.A., precisament, que també tots tenim al cap, hi ha també una ciència com la teresinologia, no? Hi ha un compte de Twitter que explica l'actualitat a través d'un sketch de les tresines cada dia. I va tenir simplement també 13 capítols, no?, relacionats amb les festivitats de l'any, les èpoques de l'any. I l'Europa també. I això vol dir que els guionistes de darrere eren molt bons, perquè jugaven, sabien treure partit de cada personatge i el caracteritzaven lingüísticament. I aleshores l'Emperiués ho diu una vegada i ho va repetint, i això fins i tot hi arriba un moment que el grup sencer, quan ella ja veu un monument, s'hi acosta i tots junts diuen a l'uníson, me l'imaginava més gran. Clar, no. Ja saben què dirà. No? Per què decidiu fer aquest llibre? Decidim fer el llibre... Primer, per una mica és com un petit homenatge als 40 anys de TV3, perquè d'alguna manera hem crescut audiovisualment amb TV3 i especialment amb aquest producte de ficció, no? Quan naix TV3, les sèries que es comencen a emetre són de producció aliena i d'alguna manera amb les sèries... es demostren un parell de coses, no? Es demostra que es poden fer sèries en català i, a més, hi ha un acostament a uns personatges que ens poden ser coneguts o amb uns altres que poden no ser-nos gens coneguts o gens propers, però que ens hi enganxem, que ens atrapen, que ens els arribem a estimar, fins i tot arribem com a estimar una mica? Assassins, no? Perquè com ja... Mateu Montsolís, potser. Clar, són... O Salvador Borés. O Salvador Borés. O Marc Cartes, no? Clar, sí, sí, aquest, clar, en Salvador Borés. Tu ja vens estimant el Marc Cartes, no?, de Poblenou, quan era el Jaume Balcells. Per tant, tu ja te l'estimes d'entrada, no? I un bon dia resulta que això, que s'aixeca de la cadira de rodes de cop, no?, i apunyala un periodista, i en fi... I que els espectadors no sabien que tenia aquesta habilitat.
Heu parlat de sèries que tenien molts pocs capítols, aquests 13, no?, que comentàvem, de l'Europa o de les Tresines, però en camí n'hi ha d'altres, com aquesta, que en van tenir uns quants més. Des que ha tornat a la Font està molt més centrat. L'altre dia es va presentar la Carol, desesperada, perquè es veu que ho ha deixat amb el seu home, i Lluís la va estar ajudant. Ah, molt bé. És un fragment de La Riera que va estar 8 anys en antena amb 1.534 capítols. De les sèries que teniu, o de les que expliqueu en aquest llibre, de quina us hagués agradat tenir tants capítols com en el cas de La Riera? Ostres, d'unes quantes, eh? Perquè és que parlem de l'època gloriosa de TV3. És a dir, si Les Tresines és el 94, Poblenou el 90... Tresines 92, Poblenou el 94... després Nissaga, que l'hem sentit, el 96, Laberint d'ombres el 98... Després ve el cor de la ciutat el 2000, amb els plats bruts el 99. És l'època gloriosa. Aleshores, fixeu-vos que en aquella època venien guionistes sud-americans, penso en el Doc Comparato, a les universitats, i ens explicaven com s'havia de fer això. I aquí, perquè no n'hi havia. I aleshores és quan, bé, doncs, espereu que nosaltres ho farem, i també com... Aleshores surt La Riera i surt el cor de la ciutat amb grans temporades. I la pregunta és, amb quina em quedaria? Jo amb KMM, per exemple. Perquè KMM, aquells tres detectius, Kubala, Moreno i Manchón, tenien molta gràcia, estava molt ben trobat allò. Els episodis que resolien en aquell mateix capítol, no?, com s'acabava, i sabies el què, i aquí també n'hi va haver relativament pocs episodis, si n'hi hagués hagut sí, molts no? més. Sí, recordo amb la Núria Gago, era... Sí, no? sí, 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 sí. I en el Marc cas... Artes, un altre cop. A mi em costa molt triar sèries, perquè em costa molt poc enganxar-m'hi. I si penso en l'època d'infància, em quedo on volia anar molls. Perquè, a més, ja del bon rotllo, només amb la música d'obertura ja estàs com content, després les aventures, les expressions també que et sorprenen, el tipus de personatges, jo em vaig enganxar. Després és veritat que a les sèries costumistes, enganxadíssima, i, per exemple, El cor de la ciutat em va tindre 1900, no?, pràcticament 2000, i si continués ara mateix com encara continua fent-se Gent del barri, segurament ja estaríem tots enganxats encara. I després, per exemple, una altra mostra que en català podem fer sèries de gènere, no? Doncs el cas d'un thriller superbo, com Nit i dia, no? Amb la primera temporada amb el Matallalles, no? Sí, sí. Clar, podrien estar encara fent més temporades, no? I també ja estaríem enganxats, no? Aviam quin és l'assassí en sèrie de la temporada que ve. I abans del Crims, del famós Crims... Hi havia abans del Nit i dia hi havia Crims. Sí, però abans del Crims de la ràdio també hi havia el Crims de l'Emma Vilarassau i el Ramon Madaula. I el Ramon Madaula, efectivament, sí. Un altre thriller. És veritat. Sí, sí, sí. Sí. Què anava a dir? Per això, de totes aquestes sèries tan llargues, què creieu que han de tenir per garantir l'èxit? És a dir, quina és la clau d'aquesta sèrie que enganxin tant? La clau de l'èxit. És una combinació entre un bon guió, uns bons actors, unes històries que però les històries ens han d'interpel·lar d'alguna manera, dic jo, sí, perquè si no... Jo crec que sí, les històries t'han d'interessar. Però, per exemple, amb Com si fos ahir, que és la quotidianitat pura i dura, no?, sobretot al començament, pensaves, bueno... Què passarà? Què passarà? No passa res. Tens no la sensació res. Que no passa res, no? I en canvi van passant coses, no? Perquè van passant coses que la majoria de gent ens passen, no? Que si l'Andreu té por de si ha contret la sida o de si té Alzheimer. Que si al Quim li van sortint fills de sota les pedres, no? És a dir, van passant cosetes que no t'esperes, que et sorprenen. Hi ha també els capítols aquells en què la Gemma patia per si havia provocat un accident i la mort d'un dels personatges. Coses que et fan patir. I el que enganxa és justament que empatitzes, perquè en aquest cas no són assassins en sèrie, no? No és, tampoc no és el Mateu Montsolís, que te'l podies com mig estimar, mig entendre, però que era un assassí, no? Sinó que és gent normal que a vegades s'equivoca, que a vegades té accidents i provoca coses de manera involuntària, i empatitzes amb el patiment de la Gemma i amb el patiment de l'Andreu, i això fa ja que t'enganxa com si fos gent coneguda, no?
Les sèries, una de les coses que han reflectit també és com ha canviat o com està canviant la manera de parlar dels joves. Per exemple, en tenim un exemple amb les de l'hoquei. Va, Lluquet, empanat, que et toca tu. Perdó, perdó. Aviam, va. No, patxereta. Escolta, veritat o repte? Repte. Arrobar. Hem sentit que deien aquest empanat, que diuen marro, però no té res a veure aquest llenguatge amb el que s'utilitzava a Vent del Pla. Si vols t'ho canvio per qualsevol cosa, t'esperaré a la taula o et faig el llit durant una setmana. Sí que estàs desesperat. Veieu una mica. Va, seu, que t'ajudaré de franc. Aquí sentim un Biel que diu bé, en lloc de bueno, que probablement ara escoltaríem, i aquest fins i tot t'ho faig de franc, no? Que fins al, ja diem, t'ho faig gratis, o per la cara, o per la patilla, fins i tot podríem acabar dient, no? I encara es nota més si tires més enrere, i encara més enrere de Vent del Pla, i vas fins a la granja. Els personatges joves de la granja eren d'un parlar literari. I per què? A darrere hi havia en Jaume Cabré, no hi havia experiència encara en el món audiovisual, i els joves eren molt, parlaven molt bé, molt bé. I després, efectivament, comença el model de Vent del Pla, però amb Merlí la cosa es dispara. Sí, més que amb les de l'hoquei, amb Merlí va haver un punt d'inflexió. I hi havia, per exemple, també un canvi de codi cap al castellà, bàsicament, que és doncs s'introduïen més expressions, més argot juvenil. Amb les de l'hoquei es va matisar molt. És a dir, si fem una comparació entre Merlí i les de l'hoquei, veiem que justament aquest argot juvenil està molt més controlat en el cas de les de l'hoquei, no? I es veu un parlar més genuí, unes expressions més genuïnes. I sí, passa això. I, de fet, no s'ha tornat a reproduir el grau de Merlí en altres sèries on surten personatges, no? L'última sèrie que hem vist, personatges adolescents, vull dir. L'última sèrie que hem vist amb adolescents com a protagonistes és Jo mai mai, i no tenim aquesta sensació d'un argot juvenil, però castellà, sinó que... Argot juvenil, sí. Argot juvenil, sí. Per dia, deia, no sé què estan dient. I mira, tampoc soc... No soc gran, però no soc vella. No, exacte. Però, en canvi, no tenia la sensació que segurament devies tenir en Merlí, no? De... No? Jo vaig tenir la sensació de no entendre bona part dels codis que es feien servir, eh? No sé si... En part també és això de, igual que dèiem, es pot insultar en català, no? Que moltes vegades he hagut... els insults en català... No, es pot insultar en català i també hi ha argot juvenil en català, no? Per tant, no cal fer el salt al castellà en algunes vegades. És així. Tenim bons insults en català. És veritat que alguns són més literaris i que ara no ens lligarien si volem reflectir, no?, la societat actual, però n'hi ha d'altres que sí, es poden introduir. Com el pandó de la Suelen, eh? Però anava a dir, les sèries per això, és a dir, agafant l'exemple de la granja que posàveu ara, els joves parlaven d'aquella manera en aquella època? Segurament no. No. Llavors, és la ficció ha de representar el català que es parla actualment o ha d'intentar ser un mecanisme per parlar bé el català i intentar difondre un català ben parlat? Clar, és que la ficció el que ha de fer és, no és una sola via. Hi ha diferents models i aleshores en aquests models els guionistes que hi ha al darrere tiren per una banda o per una altra. A Plats Bruts la van encertar i sintàcticament aquell català era impecable sintàcticament, fonèticament també, i l'únic és que van posar-hi unes pinzellades lèxiques i és un model prou bo, prou correcte, prou genuí, diguem-ne. Però en canvi els personatges més antics que no eren tan, no sé, que eren més literaris, allò no deixava de ser versemblant. I en quant a personatges, mira, d'estimats n'hi ha molts. Ara parlaves de Plats Bruts, el López, però també hi ha aquest altre. Peris, David Peris, David Peris, si vous plaît. El Peris, que pot ser tan estimat com Ràbia, perquè un personatge... Bé, a mi personalment em feia una mica de ràbia, el Peris. Quin per vosaltres és el... No sé, amb quin us quedaríeu? El que més estimeu, el que més odieu? Ostres... Penseu ràpid, que tenim poc temps, que acabem amb un minutet. Jo me'ls estimo molt, la majoria me'ls estimo molt a tots. Com que ara ens estem mirant com si fos ahir, jo tinc debilitat per la Gemma, per l'Àurea Márquez. Tinc debilitat també per l'Andreu. No ho sé, però... Jo per l'Arauet, de la memòria dels cargols, sí, també, perquè allà hi havia un joc lingüístic
i parlaven un català que ningú parlava, però que era justament inventat, eh? Es carrutxar les espremulles, sonava català, però allò no volia dir gran cosa, no? Ens quedem amb aquests personatges, la veritat és que estaríem molta més estona parlant d'aquest llibre perquè et transporta a molts moments de la teva vida, no? Que han estat il·lustrats també per aquestes sèries. Per qui en vulgui saber més, és aquest Me l'imaginava més gran, amb la Mònica Montserrat, que és professora de col·loquial mediatitzat amb postgrau de correcció i assessorament lingüístic de la UAB, i amb el David Paloma, que és lingüista i professor també a la mateixa universitat, i que tots dos són autors d'aquest fantàstic llibre. Me l'imaginava més gran i altres frases mítiques de les sèries catalanes. Gràcies i fins una altra. A vosaltres. I a l'audiència també, gràcies i fins demà, on esperem també al llarg del dia saber què acaba passant amb Dani Alves i finalment si s'acaba dipositant aquesta fiança d'1 milió d'euros. Demà, a partir de les 7, ens hi tornem a posar. Aquí, Catalunya.